El tema d'avui crec que lliga molt amb l'informe de l'any 2021 de la Comissió Internacional de l'UNESCO sobre els futurs de l'educació, on destaca la importància de transformar l'espai d'aprenentatge i els plans d'estudi. Aquest mateix informe diu que l'educació ha de ser reinventada per abordar els desafiaments globals i unir-nos en esforços col·lectius cap a futurs sostenibles i pacífics. Cal garantir el dret a una educació de qualitat al llarg de tota la vida i enfortir-la com a bé públic i comú. El tema d'aquesta jornada, de fet, que parlarem de la terminologia en l'educació, jo la veig com un tema que la terminologia tècnico-científica és la clau del coneixement. Si aquesta clau l'anem canviant, però no canviem la porta, l'accés al coneixement serà difícil per tots aquells nois i noies que s'estan formant. Amb aquestes paraules passo la meva paraula al president de la secció filològica, Nicolau Dols, que és qui farà realment la inauguració de la jornada. Nicolau, moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther, presidenta de la Societat Catalana de Terminologia, com sabeu, una societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans assignada a la secció filològica. No podia ser d'altra manera, perquè d'aquesta manera ens enfortim mútuament i nosaltres en rebem molts de beneficis. Vaig veure el tema, quan vaig veure el tema d'aquesta vintena jornada que comença avui, la terminologia en l'educació entre la innovació i l'abús, vaig dir, sí, ja és això, no? I ja estem que tenim aquest doble camp, aquests dos camps d'aplicació, la terminologia a què estan sotmesos els estudiants. Tenim un projecte, el VEP, que dirigeix na Rosa Estopà aquí mateix. I després també hi ha la terminologia que fan servir els professionals de l'educació. Això, aquesta segona part, que m'interessa moltíssim, em va fer recordar una cosa que em contava un col·lega meu, ja jubilat, fa moltíssim d'anys, al principi que jo començava com a professor a la universitat. Ell, que és de ciències, em va dir un dia, si ara mateix Newton entrés dins un laboratori de física, no sabria fer absolutament res si entrés dins un laboratori d'aquests actuals. Diu, en canvi, si tornàs a la seva càtedra lucasiana de la Universitat de Cambridge per fer una classe, no tindria cap problema, perquè la metodologia és exactament la mateixa. Segur que feia servir una pissarra i guix, com actualment nosaltres encara. Això m'ho deia fa 30 anys. Ara sí que hi ha hagut alguns desenvolupaments. Tampoc no us penseu que tants. Els professors de la meva universitat, un poc més grans que jo, i alguns de la meva edat també, no diré si alguns de més joves, encara ensenyen com ensenyava Newton. No sé si en la mateixa qualitat, però sí amb el mateix mètode. Ara també és cert que tot ha canviat molt i en els nivells preuniversitaris això s'ha accelerat moltíssim. Aquests dies tots han sentit parlar de comprensió lectora i de nivells de lectoescriptura. Bé, ja ho sabem, ni lectoescriptura, ni comprensió lectora, ni lector com a adjectiu no consten al diccionari, al DIEC, el Diccionari Normatiu Oficial de la Llengua Catalana. No hi són, no hi ha lectoescriptura. Diu, no, però és que és un terme que és recomanat pel trencat. Sí, molt bé, sí. Però no ha entrat encara dins el diccionari normatiu. Per això, jo crec naturalment que la terminologia, com deia la presidenta de la societat, és la clau que obre moltes portes, però també hem de ser conscients que hi ha d'haver un magnífic, un perfecte equilibri entre l'ús que en fan els professionals i la manera com es dirigeixen els usuaris, no? Que som els aprenents, tots ho som encara, i els pares d'aprenents. No?
Molt bé, doncs espero que aquesta jornada ens serveixi per totes aquestes coses i a nosaltres, a secció filològica també, per saber què s'ha d'incorporar i què no s'ha d'incorporar a un diccionari d'ús general que ens ha de venir i que no ens ha de venir en aquest camp de la terminologia i en sou vosaltres els experts. Moltes gràcies per la invitació i moltes gràcies per la vostra bona feina i doncs quedi inaugurada aquesta vintena jornada de la Societat Catalana de Terminologia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doncs, Nicolau. Passem, doncs, a la primera taula rodona. Farem ara la primera taula rodona. No surt aquí a la diapositiva, però la primera taula rodona és analitzar, el que pretenem és analitzar l'impacte de la creació constant de terminologia pedagògica en la comprensió de textos per part de la comunitat educativa entesa de manera general, per part dels docents, per part de les famílies i també, en certa manera, per part dels alumnes. I tenim quatre ponents a la taula que faran una exposició. Tenim, ara us diré els noms, el Josep Serentill i la Neus Lorenzo, que venen de la Societat Catalana de Pedagogia, que ens faran conjuntament una intervenció de 20 minuts. Després tenim el Rafael Lemus Arce, que també ens farà una presentació de 20 minuts. Faré les presentacions més específiques després i, finalment, la Raquel Doñate, que també ens farà una presentació de 20 minuts i després farem un debat entre les persones de la sala i els assistents en línia. Nosaltres, com a organitzadors de la jornada, els hem enviat unes preguntes perquè ells poguessin fer una reflexió una miqueta més guiada i poguessin, després fos més fàcil compartir els punts de vista. No llegiré les preguntes perquè són unes quantes i cadascú potser respondrà només una part de les qüestions que els hem plantejat, però després a la part final ja ho acabarem de lligar tot. Sí? Per tant, començo presentant-vos als dos representants de la Societat Catalana de Pedagogia que ens han donat suport en l'organització d'aquesta jornada, com veieu aquí amb el seu logo. Tenim el Josep Serentill i Rubio. El Josep és mestre, sí, és mestre, llicenciat en Història, ha exercit de professor de GB, per tant, de primària, de secundària, també de professor associat a la universitat, té un perfil polivalent, és a dir, coneix tota la tipologia d'alumnat possible, i també dins els centres ha exercit diverses funcions, de secretari, de cap d'estudis, de director. Ha estat també vinculat a feines d'inspecció del Departament d'Educació. Per tant, pot tenir una visió bastant polièdrica, no?, d'aquesta qüestió. I és president de la Societat Catalana de Pedagogia en aquests moments. I juntament amb el Josep hi ha la Neus Lorenzo, que és la vicepresidenta de la Societat Catalana de Pedagogia i està vinculada com a docent a la Universitat d'Andorra. També ha tingut càrrecs dins el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya com a cap de servei de llengües i cap de serveis de llengües estrangeres. Per tant, també té la part docent i la part més com a pensadora, reflexionadora, no?, de l'àmbit de la pedagogia. I, per tant, sense allargar-me més, els dono la paraula. No sé com vosaltres heu organitzat la vostra presentació, però en tot cas teniu 20 minuts i jo us vaig controlant. Molt bé, moltíssimes gràcies. Un plaer d'estar aquí. Gràcies per haver-nos convidat. Realment trobem molt interessant, des del primer moment que ens ho va comentar, el parlar sobre la terminologia en educació entre la innovació i l'abús. Realment això per nosaltres ens resultava enormement atractiu. La nostra intervenció la faré primer de tot jo i els 20 minuts que ens han pertocat li passaré la paraula a la Neus perquè acabi de completar. De fet, la meva intervenció simplement és presentar-nos. La Societat Catalana de Pedagogia es va fundar l'any 1984
No és una societat molt antiga, però tampoc molt recent, tot i que la pedagogia és una ciència realment molt antiga. És probablement de les ciències més antigues que té la pròpia humanitat. Sí que us volia comentar alguns aspectes també pedagògics sobre com, què és allò que desenvolupem entre l'escola i la llengua. I voldria simplement comentar tres aspectes. El primer aspecte, com ha dit, i seguint una mica el fil que ha comentat l'Esther Bonet, la presidenta de la Societat Catalana de Terminologia, és que els aprenentatges dels alumnes que fan a l'escola principalment són aprenentatges lingüístics. Principalment els alumnes fan aprenentatges lingüístics a l'escola. Perquè les llengües ens permeten estructurar el pensament, comprendre el món, i comprenem el món a través de la llengua. Ens permet també reconèixer-nos a nosaltres com a tals, com a individus. I la nostra consciència neix en el moment que es comença a usar el llenguatge. I això ho tenim clar a l'escola. La llengua, per tant, està en la base de tots els aprenentatges que proporciona l'escola. Una riquesa lèxica, una riquesa lingüística, és un patrimoni que pot donar l'escola als nostres alumnes, un bell patrimoni que pot donar l'escola als nostres alumnes. La segona idea força és que l'escola catalana o és catalana en llengua vehicular, però també en continguts. I a més, en la gènesi, en l'ADN de l'escola catalana, la llengua té una dimensió social per a comunicar-nos amb el món, però sobretot perquè n'estem convençuts de que és l'eina de cohesió social, i els aprenentatges lingüístics en català afavoreixen aquesta cohesió social perquè volem un país cohesionat. I la tercera idea, des del punt de vista pedagògic, que defensem, és que l'escola també ha de vetllar per l'aprenentatge de la llengua formal i no formal. Perquè volem que cadascun dels nostres alumnes, en acabar els estudis obligatoris, tinguin altes competències en tots els registres. I d'aquí hi ha un element clau, que és la lectura. Ara, en aquest moment, hem rebut un fort correctiu a través dels mitjans de comunicació sobre l'aprenentatge de la lectura. I, clar, tot això és evident que ens fa reaccionar, ens fa reflexionar primer de tot i ens fa reaccionar, també des del punt de vista pedagògic, amb tota una sèrie de propostes que el propi departament ha pogut fer, però que nosaltres també com a Societat Catalana de Pedagogia volem fer. No, no hem d'oblidar, per tant, que a l'escola s'aprèn la mecànica de llengua, però també el gust per la lectura i també un component important que és la competència estètica de la llengua. També hem d'ensenyar a que els nostres alumnes gaudeixin amb la lectura, gaudeixin amb el llenguatge. Per tant, doncs, aquestes qüestions que són prèvies, emmarquen una mica el plantejament, voldria simplement comentar-vos alguns dels aspectes que sí que efectivament ens trobem nosaltres ara en aquest moment quan parlem d'aspectes terminològics, no? Tal com ha dit en Nicolau Dols, el president de la secció, ens trobem tot sovint amb neologismes. Per exemple, un neologisme que ara en aquest moment hem trobat és el tema d'empoderament. Hem d'empoderar l'alumnat amb eines digitals. Aquesta és una gran fita, empoderar els alumnes amb eines digitals. El fet és que, clar, jo encara sóc bastant de Gutenberg
I el moment que vaig mirar això de l'empoderament, a darrere tinc el diccionari en paper del DIEC. I vaig mirar a veure si realment existia empoderament o empoderar. Efectivament, no existeix el diccionari en paper. Però, en canvi, llavors ho vaig compartir amb uns companys i tot això, i un company em va dir, diu, oh, no estàs al dia. Perdona que et digui, si tu busques ara en aquest moment el Termcat o busques el DIEC 2, veuràs que existeix la paraula empoderament i el verb empoderar, efectivament. Sí, sí, vaig anar allà a la font i existeix. Per tant, ens hem de posar al dia. Tot i que aquest neologisme amb un principi d'empoderament jo l'havia utilitzat de no, no, hem de dir apoderament, que realment existeix. I realment l'he trobat al diccionari. L'he mirat, no, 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 podem parlar tranquil·lament d'empoderament i empoderar perquè està acceptat per l'IEC. Hem de pensar també de que els pedagogs, els mestres, som una tribu. I com a tribu també tenim el nostre tipus de llenguatge que ens fa reconèixer-nos entre nosaltres també com membres d'aquesta tribu. Si, evidentment, parlem entre nosaltres i preguntem si han actualitzat el PEC, tothom entén que és el projecte educatiu de centre i tothom sap que és el projecte educatiu de centre. Però, en canvi, si algú pregunta si algú ha actualitzat el RRI, el Reglament de Règim Interior, sabrà que aquesta persona no està al dia, perquè l'RRI ja no existeix, ara en aquest moment existeix l'SNOF, les normes d'organització i funcionament. Per tant, doncs, amb això, clar, podem dir que ens reconeixem, primer de tot, que som de la mateixa tribu i si aquest membre de la tribu està actualitzat o no. Podem parlar també de la PGA, la Programació General Anual, o, a nivell general, tothom ja sap, estem parlant d'acrònims, estem parlant de cicles, no? Que és un llenguatge que utilitzem molt sovint. Però probablement, si parlo de l'ESPAU, tothom sap a què ens referim, l'ESPAU. No fa falta que formem part de la tribu, però tothom identifica que són les proves d'aptitud per a l'accés a la universitat. Per tant, doncs, totes aquestes qüestions ens fan identificar-nos a nosaltres d'aquesta mateixa tribu. I és cert, probablement nosaltres utilitzem, estem innovant, però algunes vegades probablement també s'abusa d'aquests elements. En tot cas, en el fons també ens fan servir i ens fan sentir de la mateixa tribu. Li passo ara en aquest moment la paraula a la Neus i, bueno, si després voleu parlar de col·locacions, aprenentatges profunds o voleu parlar de vectors, podem parlar-ne també i aprofundir sobre aquests conceptes. Gràcies. La veritat és que jo quan em van demanar de reflexionar sobre les preguntes que ens van passar, que com que després la presentació estarà al vostre abast, no cal que les llegim i ja heu dit que les teniu, el que sí que vaig veure és que hi havia la inquietud de que potser hi havia no només l'abús, sinó fins i tot unes intencions, que aquí parla d'aquestes intencions amagades, etc. Jo he anat a preguntar-ho a l'eina tecnològica del moment, evidentment, me n'he anat al GPT. I li he preguntat, pregunta per pregunta, la primera. Hi ha un excés de canvi terminològic en els textos pedagògics a la comunitat educativa? I m'ha dit que no, fixeu-vos. M'ha dit que no i, a més, m'ha dit que és que hi ha altres raons per les quals es canvia la terminologia. No? Ah, molt bé, doncs, d'acord, per ara diuen que no. Però, en canvi, això potser contradiu a la intuïció i a l'experiència de tots els que portem molts anys en educació, perquè si anem a mirar els drets de la funció pública, i ja estic agafant la que és de 1985, i encara vigent, que no hi han pentinat gaire, veureu que hi ha uns elements que són comuns, la seguretat, el treball, la remuneració, la promoció, és dir, bons treballadors és el que demanaven, però si vas a mirar
què més s'hi ha afegit, el 93, el 97, etcètera, el que s'ha afegit és tot allò que està relacionat amb la participació, el dret a la informació, la dignitat del treballador, que són uns conceptes que hem interpretat posteriorment. Tant és així que si aneu a mirar l'última, que és la lletra H, aquesta s'ha afegit molt posteriorment i és la que parla de la dignitat, el dret a la privacitat, etc. És a dir, sí que hi ha paraules que s'afegeixen perquè canvia el nostre imaginari del que és un treballador, del que és un professor. Per tant, no és veritat que no hi hagin cap interessos, hi ha com a mínim unes funcionalitats. La segona, molt bé, i quines són aquestes raons per canviar-ho? Com que no es veu gaire, només assenyalo, eh? Amb això el GPT és molt útil. Doncs mira, l'evolució de teories pedagògiques, els canvis culturals, les realitats que canvien, etcètera, etcètera. Ho deixo aquí perquè tampoc es veu, per tant, cap problema. Ara, la resposta és políticament correcta, eh? No diu pas que és que aquí volen un control, que hi ha una ideologia darrere, no, no, no. Ara, potser hem de pensar-hi, hi ha un desgast d'aquestes paraules que nosaltres coneixem? Perquè tothom ha sentit en aquests darrers anys com hem passat del canvi educatiu a la innovació educativa i ara a la transformació educativa. I no és gratuït aquest canvi. Si un parla del canvi, un canvi pot ser l'evolució d'algun fet per bo o per dolent. Si no, penseu en el canvi climàtic. Ni bo ni dolent, bueno, en aquest cas ben dolent, no? O la paraula innovació. Quin element hi ha de més a la innovació que no està en el canvi? Doncs home, la innovació ha de tenir una finalitat bona, com a mínim l'intenció, no?, de que ho sigui. I dius, mira, estic menjant amb cullera, vull ara utilitzar una forquilla, doncs no passa res si jo innovo i faig una forquilla sense un pal, o sense dos, o sense tres. Ara, si els trec tots, torno a tenir una cullera i, a més, malsana. Per tant, no només ha de ser tecnològicament viable, la innovació tecnològica considerem que és bona, sinó que, a més, ha de ser permanent, transferible, ha de ser ètica, i aquí és quan parlem de transformació. La transformació social la volem per tots. Si volem una transformació amb respecte de gènere, doncs jo ho vull pels meves filles, per mi, però també per la senyora que viu al Iemen. Vull dir, no és necessàriament per mi, no? És una qüestió ètica. Per tant, hi ha elements i raons observables que sí que és cert que estan relacionats amb els codis humanístics, amb els codis humans, no? Els usos digitals, els usos de la nova terminologia moltes vegades són personals, s'interpreten, etc. I sabem que la llengua doncs, serveix per expressar l'afectivitat, per ser un element comunicatiu amb els altres, per desenvolupar la cognició, etc. Però també han servit els codis humans per tot el que sigui cohesió social, no només l'esfera individual, sinó aquesta esfera social. Ja ho deia el president de la Societat Catalana de Pedagogia, que molts d'aquests significats col·lectius no només aporten un llenguatge de tribu, sinó que generen una visió i un discurs que orienta la tribu cap a un cantó o un altre. Per tant, efectivament, utilitzar certa terminologia dona cert control a la persona que la genera. I això és evident, però ja passava en l'època de les coves, eh? També és veritat que dona sostenibilitat al conjunt, a la cultura, sobretot en aquesta fase en què es comparteix. Si aquesta jerga, aquest jargon, no s'incorporessin les noves generacions, no hi hauria aquesta continuïtat cultural, no seria tan útil. Per tant, té més d'una vessant. Pot ser necessari per ser innovadors o innovador, però al mateix temps pot ser un risc si tu vols mantenir una cohesió i una consolidació de les cultures anteriors, no? L'evolució conceptual en aquest sentit té més d'un element i és, entre altres coses, que és veritat que la paraula no fa la cosa, però hi ha coses que es mantenen i si no estàs dintre d'una realitat i un context cultural, tampoc l'entendràs. Perquè els fets moltes vegades estan relacionats amb elements socials, elements històrics, etc. No? La funció, com deien aquí, és consolida. No? Hi ha diferents nivells d'interpretació de les noves paraules, inclús de les paraules habituals. Jo posaré un exemple que m'encanta i aquesta és una interpretació d'un alumne. I aquí està un problema, eh? Al Muracaixa hi ha 10 cargols i de sobte després en queden només dos. Quants en falten? I diu, però en falten 8. I solució, i contesta, posar-hi un tap a la caixa. Clar, jo considero que és una lògica aplastant. Però perquè veieu quin nivell d'interpretació donem, no? I hi ha paraules com aquestes que és el desgast de la paraula per propi ús. Si tu vas dient, han sortit una plaça vacant a Girona i una plaça vacant, o sigui, arriba un moment que només parles d'una plaça o fins i tot d'una vacant. I això en funcionaret existeix per l'hàbit, pel cansament, no? Per la fatiga. Però
hi ha algunes vegades que canvia el context de referència, el referent ha canviat. No pots viure pendent de les xafarderies de... Què escolliries tu, xafreig o les xarxes socials? És que els safreig, molts dels nostres adolescents no saben què són. Per tant, has d'adoptar-te a les noves realitats, no? O aquest, el seu què? El seu cavall o el seu aquí no corria gaire. De fet, hi ha una preferència per les paraules de règim proper, d'aquelles coses que són quotidianes. O al contrari, a vegades dius, és que ara no hi veig, Ah, sí, la seva no l'havia acompanyat mai al futbol. Què diries, muller o dona? Dius, mama, jo diria la seva dona. Què passa amb la paraula muller? No és bona? Jo li he preguntat al GPT què passa. Per què hem escollit dona? I ells et diuen, home, fixeu-vos ara la raó que dona. No us ho llegiré tota, però m'interessa la part de baix. Diu, és que muller és una paraula que denota inclusió, més respecte per la dona, estar respectant les qüestions de gènere. Això és una explicació de bias, que li diuen. Això és un sesga, no? Està esbiaixat en català. No és cert que aquesta sigui l'explicació de l'evolució medieval, però és la manera en què ho interpreta una màquina que és bastant més moderna, no? Per tant, és cert que moltes vegades aquestes novetats poden ser excloents o, al contrari, tot i ser excloents, no s'han canviat. Aquestes encara està vigent, que no té perspectiva de gènere, l'accés als funcionaris quan volen canviar amb la seva parella de seu de treball, no? Tot és masculí. I aquesta exclusió de gènere està des de l'any, 97, ja des d'abans, no? També hi ha l'evolució, com que ja ho has comentat tu, ja no ho deixo, l'evolució de en aquest cas dels acrònims, però fixeu-vos, és a la recerca de la granularitat fina perquè es pugui entendre tot allò que incorpora, no? Per elements de comunicació. Ara, això també dona, evidentment, abusos. Jo l'he preguntat sobre els abusos i parla precisament d'aquest ús excessiu de l'acrònim, no? La GPT en aquest cas està molt al dia. Com tu ja deies, no? Si actualment vas a buscar... Mira, jo he anat a buscar no només EI, que vol dir educació infantil, però també pot dir educació inclusiva i pot voler dir moltes coses. Jo he anat a buscar IEC. I resulta que d'IEC n'hi ha un fotiment, els acrònims. Tant és així que si aneu aquí baix que hi ha un cercador, quan és a nivell global, és esfereïdor. En el món global, els acrònics són una plaga, que deia una companya meva que ha estat de traductora fora. No? I què tenen en comú aquestes paraules que hem parlat abans? Aquí, pantaló o meridià? Doncs que han patit una evolució amb diferents raons. O ha canviat el referent, o s'ha escollit una preferència per la proximitat, o s'ha agafat la distància. Meridià era la part abans del migdia de la matinada, per tant era en realitat el matí. Els llatins utilitzaven meridium. Nosaltres diem matí, que ve d'una altra cosa, ve de matines, no? El que es feien processos religiosos. Per tant, el desgast de les paraules es dona per l'ús i es dona per l'abús, en molts nivells. Els termes administratius tenen un desgast molt alt, que a més, en l'utilització d'aula, l'utilització de centre, l'utilització de carrer, van perdent o guanyant connotacions negatives o significats profons. Tant és així que els 6 vectors que els has comentat tu, efectivament patiran una evolució lesiva en algun moment. I sentirem doncs, que potser la paraula perspectiva de gènere o quedarà malmesa o malinterpretada, o al revés, els aprenentatges detassats en competències. En els nous currículums, només surten 7 vegades la paraula competències. I té molts annexos, aquells currículums. 7 vegades, ja s'està perdent, ja és una altra història, no? En fi, interès espuri, que era una de les preguntes. Home, doncs diu que sí, que pot haver-hi un interès espuri, Per tant, si volguéssim resumir, diríem, sí, la terminologia i el llenguatge de l'administració intenta solucionar els canvis i els problemes reals, les noves tecnologies, les noves situacions, és cert. També és cert que l'administració intenta definir-se a si mateixa, diferenciar-se doncs, de l'equip anterior, del polític anterior, del que ve després, etcètera, etcètera, perquè cadascú crea la seva pròpia imatge, la seva narrativa. I cada un d'ells... Ui, aquesta no es veurà. I cada un d'ells intenta també presentar el domini del que seria la narrativa general. Presentar, sobretot, el domini del discurs. I, en principi, això és el que estem fent tots.
aprendre quina és l'hegemonia del discurs, com l'utilitzem i, sobretot, com podem fer que aquesta terminologia bona o dolenta, sigui quina sigui la intenció, sigui útil per entendre'ns, treballar millor a l'escola i millorar el treball d'aula. Moltes gràcies a tots. Bé. Moltes gràcies. No, no us he hagut de dir res perquè us ha sobrat un minut. T'heu calculat. Molt bé, molt bé. Doncs com que anem tan bé, continuem. Sí? Ara donaria la paraula al Rafael Lemus. Va començar sent professor de llengua catalana al País Valencià i a partir del 1990 treballa com, des del 1990 treballa com a professor a diversos instituts del Garraf. Jo faig classes a l'institut on treballa ell, això ho hem sabut ara. Ha fet classes de català per adults, és professor de llengua i literatura catalanes, és doctor de filologia catalana. També té un perfil d'assessor de projectes curriculars i de projectes lingüístics. Ha exercit diferents càrrecs dins els instituts, com a director, com a cap d'estudis, com a coordinador lingüístic, com a tutor. I també ha treballat com a professor associat al Departament de Didàctica de la Universitat Autònoma de Barcelona i ha estat tutor de treball de finals de màster i ha tutoritzat també els pràcticums dels professors de secundària. No? Sí, sí, sí. Molt bé, ja està. Sí, sí. És perquè veieu que tenen uns perfils molt polivalents. Sí. Doncs endavant, Rafael. Gràcies en primer lloc per la invitació a la Societat Catalana de Terminologia. És un repte per a mi estar avui així i abordar aquesta qüestió. En principi jo sóc un professor de secundària, sóc un professor de llengua, sóc un professor de llengua catalana. Podeu fer amunt i avall, aquest és el meu perfil. La resta són situacions que jo he anat abordant al llarg de la meva vida professional. Ja està. Jo la sessió d'avui l'he pensada de manera diferent. L'he pensada en abordant quatre línies i sobretot jo m'he situat a partir de la meva experiència. La meva experiència és professor de secundària i per tant diríem a partir de la vivència dins del centre educatiu i és des d'aquesta perspectiva que jo plantejaré el meu discurs. Els aspectes que abordaria seria la funció de la terminologia en les àrees de coneixement, desavinences al voltant de la terminologia. En els centres educatius ja sabeu que les picabaralles que tenim són nombroses i de tot tipus, a vegades amb bones formes i a vegades no tan bones formes. Hi ha la necessitat d'una comunitat discursiva i la formació del professorat. I en tot cas, per a il·lustrar aquesta qüestió, jo parlaria de l'experiència particular, sempre m'estic que tenim en el meu centre, en l'Institut Manuel de Cabanyes, que és aquest maridatge, teoria i pràctica del pràcticum. Mireu, jo, de manera molt simple, jo em preguntava, quan se'm va plantejar aquesta sessió, doncs, si aquest debat sobre la terminologia se plantejaria en altres àrees de coneixement de la mateixa manera, no? Si aquest canvi terminològic que moltes vegades és abrupte i sobretot va marcat per les lleis, ara després en parlarem, no és un símptoma de canvi realment que s'estan promovent. I si algú estaria disposat a replegar-se el model suposadament inamovible, perquè aquesta és una discussió sovint que a través d'etiquetes com formes clàssiques o formes tradicionals es diuen. Jo entenc que quan parlem d'evolució terminològica és que alguna cosa s'ha mogut, que alguna cosa s'ha mogut i que implica, potser, canvis metodològics, val? Interaccions de noves tecnologies, descobriments o recerques, alternances de paradigmes en el sentit més estricte i que, per tant, diríem, aquesta evolució terminològica, no ser que siga, simplement, després ho comentaré, un element de mercadotècnia, val? En principi hi ha d'haver-hi un rerefons, no? Lligat a això, jo el que veig és que en els centres educatius no, el que tenim és, a veure, una qüestió, diríem, a veure si ho faig bé, el tema de la intervenció socioeducativa i que tenim ja d'entrada dos elements en la nostra intervenció. És que la nostra disciplina, jo soc professor de llengua i per tant jo he de fer llengua.
Però també una qüestió és el coneixement científic sobre la llengua i una altra qüestió és el coneixement escolar que jo he de traslladar, no? Allò, i ara comença amb l'abús terminològic, jo, val? El que diem una transposició didàctica, no? He de traslladar perquè jo no puc explicar els termes, per exemple, que s'expliquen a la universitat, als meus alumnes de primer, segon o tercer d'ESO. Per tant, diríem, tenim aquí un primer repte, que és aquesta transposició didàctica, que és, diríem, aquesta manera d'explicar l'àrea a persones perquè després siguin capaços de, per utilitzar també un altre terme de vegades confús, el de competents. Però al mateix temps no puc, com a docent, no puc prescindir d'altres disciplines que tenen a veure amb el procés d'ensenyament-aprenentatge i que tenen a veure amb l'evolució psicopiosocial dels alumnes, és a dir, traduït. No és igual estar educant o formant a un alumne de 12 o 13 anys que el de 14-15, que el de 17-18 o més, si a més entenem que en els centres educatius, a banda de formació professional, dels cicles formatius, doncs tenim persones de totes les edats i que a més hi ha un continu vaivé. A més, nosaltres actualment també tenim estudiants del pràcticum, que significa que són persones de qualsevol edat. Per tant, tenim un abordatge des de les disciplines. Clar, tot això ja ens situa en un primer lloc de desavinences, no? A l'hora d'introduir moltes de les paraules que jo he utilitzat ara, algunes persones, alguns companys, les considerien com una agressió quasi, eh? O com a difícils d'incorporar. Jo crec que són adients en tant que entenem que, si jo estic parlant de tots aquests processos, he de tenir una terminologia, un registre que s'ajuste i que tinga a veure amb la comunitat científica. Són termes que apareixen en la comunitat científica. Per tant, diríem, aquí tindríem una primera desavinença, són simplement apunts el que he fet, que marca una primera fase. Però després tenim el tema del mandat social, no? Estàvem comentant el tema de les lleis, no? I fixeu-vos, he assenyalat aquí només algunes, val? Però el que de totes aquestes, la que més gràcia m'ha fet quan m'he introduït en el document, en el tema, és la de 1970. I anecdòticament, quan tenia 9 anys jo vaig començar amb aquesta llei i quan tenia 25, crec que era, exercia amb aquesta llei com a professor. Curiosament, per què dic això? No? Perquè les lleis, clar, ens han marcat uns elements, no? unes finalitats, unes mirades, una terminologia, parlar d'una manera o d'una altra, però de totes les lleis que hem tingut, jo diria que la del 70, i fixeu-vos que és trist el que estic esmentant, vull dir, crec que és la que ha tingut més perdurabilitat, de tal manera que, en tot cas, és evident que la llei del 70, quan jo tenia 9 anys, no és la mateixa que quan jo vaig començar a exercir de professor. No sé si m'explique. La pròpia llei, la pròpia terminologia de la llei, va, diríem, patir un procés intern a través de la configuració social i a través de les configuracions professionals, no? Lògicament, recordeu-vos de la LOCSE, vull dir, ara estem parlant de la LOMLOE, parlàvem de vectors i aquestes qüestions, però la LOCSE no va deixar indiferent a la major part del professorat i molts companys meus van patir crisis personals al voltant d'aquesta qüestió, perquè incorporava tota una nomenclatura, tota una terminologia que de vegades era de difícil interpretació per a molts dels meus col·legues, no? En canvi, alguns d'ells eren més loxe del que s'hi figuraven, perquè per el professorat de visual i plàstica, el professorat de música, per exemple, el professorat d'educació física, tenia un treball en l'àmbit procedimental que el portaven incorporat per la seva formació, a diferència d'altres, com jo, per exemple, a través de la filologia o altres companys en matemàtiques. Fixeu-vos que el que m'interessa remarcar sobre les lleis, sobretot, és que tenim una quantitat d'instruccions, que jo em paro a pensar si en altres professions es dona, és a dir, o una de dos, o fem molt malament d'entrada i ja se suposa que no podem esperar res de nosaltres, o el legislador té en compte que a lo millor
la formació dels docents no ha estat l'adequada per a abordar aquesta doble funció que parlava abans, no? aquesta funció que comentava, no? De la disciplina, la disciplina de continguts i la disciplina centrada en els processos. Per tant, diríem aquesta, segurament aquesta disfunció, per dir-ho d'alguna manera, també utilitzant una altra paraulota, disculpeu-me, segurament està marcat per totes aquestes línies. No? Tenim, a més, doncs, s'han de vendre determinats productes, no entrem en el detall, i per tant tenim una mercadotècnia al voltant, també una paraula que tampoc no la trobarem al diccionari. Avui m'estic obrint de glòria, vull dir, demà no sé si podré sortir al carrer. Metodologies i dinàmiques com a finalitats, confonent una cosa amb l'altra, el que hem de perseguir és una finalitat, tenir clar què és el que perseguim i a partir d'aquí moment quina metodologia o quina dinàmica. Us poso per cas el tema del el treball cooperatiu. No? El treball cooperatiu pot servir per a moltes coses. L'important és saber quin projecte humà, quin projecte social tenim al davant i quan l'utilitzem i quan no l'utilitzem. La pressió de grups d'interès, que no entraré tampoc, o tot el discurs al voltant de l'esforç i la meritocràcia, que en qualsevol cas són termes molt discutibles en molts aspectes, que tots compartim, però potser tots interpretem, diríem, de manera diferent. Clar, per a mi, jo faig endavant, la meva voluntat sempre és caminar cap endavant, i aleshores jo el que m'he plantejat és que jo crec que aquest debat que tenim al voltant de la terminologia potser seria, des del punt de vista professional dels docents, s'emmarcaria d'una manera diferent si poguérem enquadrar-lo, diríem, en un debat professional, que tinguera un enquadrament científic i també un codi deontològic. No? Aquest enquadrament científic ha d'implicar doncs, aspectes com la programació, l'aplicació, l'avaluació, les intervencions reals. No? Normalment sempre, perdoneu també l'expressió, venen experts que ens diuen tot el que hem de fer i ens diuen com funcionarà tot allò. Tu dius sí, però saps que sempre et quedes amb alguna cosa i sempre deixes moltes coses perquè la teua realitat, no? a temps real és molt diferent. No? També l'aportació d'evidències o traces, no? dels aprenentatges. Tothom estem segurs del que fem, però ni tendim en la cultura professional, almenys de secundària, a aportar poques dades al voltant del que fem. Els meus alumnes aprenen així més. Demostrem-ho. Ens hem de comportar com a científics socials i, per tant, diríem, aquesta cultura, diríem, també ens permetria que aquest debat terminològic el poguem situar. Estic parlant des de l'àmbit professional. I l'aprofitament de les fonts de coneixement, evidentment, hi ha molts professors que fan coses fantàstiques i moltes vegades passa allò de, sense saber el que estan fent, sinó tenen una intuïció molt rica i la duen a terme, però clar, des del punt de vista de coneixement científic, això no és transferible. Per tant, hem d'intentar aportar aquestes qüestions. El tema del codi deontològic és fonamental, vull dir, perquè hem de tenir l'alumne. Imagina que vas mal de temps, no? Vas mal, no? Sí? El tema de la formació professional per a nosaltres és important. Tendisc a parlar de nosaltres perquè sempre penso en el grup de persones que treballem junts i apareixeran nosaltres d'aquesta naturalesa. Aleshores, nosaltres entenem que ha d'haver aquesta formació bàsica que parteix en aquest moment en el mestratge i pràcticum. He separat aquestes dues paraules, val? Perquè encara que una va dins de l'altra, a temps real, no. Aleshores, moltes vegades l'experiència del pràcticum és contrària a la del mestratge. És a dir, per allò que parlem abans, el discurs teòric que aporta tot aquest llenguatge específic, quan s'arriba al centre es modifica en un llenguatge molt més col·loquial, en un llenguatge, si em permeteu, de vegades d'estar per casa sense ser precís, com vindria, i a vegades amb falta de, diríem, de distanciament amb el que es fa. Aleshores, una primera, en aquesta formació bàsica jo entenc que hauríem de fer una deconstrucció. Aquesta deconstrucció de les formes educatives ens permetria familiaritzar-nos amb aquest coneixement científic, amb aquest coneixement que torna a repetir. Quan jo tinc una reunió amb les famílies, traduïsc a un altre registre. Però amb els meus col·legues hauria de tenir un registre que fos precís, val? Adient per al context. No? Aleshores,
aquesta deconstrucció és important. Una cosa que nosaltres diem sempre als estudiants que venen al nostre centre, el nostre centre és molt heterogeni, no té cap línia. Cadascú, diríem, d'alguna manera, va a la seva. I sempre la indicació és, mireu què podem aprendre de cada manera d'actuar. I això ho hem de poder justificar racionalment, científicament, no? I, per tant, si aprenem això, en un moment donat podrem fer aquesta transferència a circumstàncies diferents, perquè no sempre comptem amb els mateixos recursos de tot tipus, humans, funcionals, etc., materials. Per tant, diríem, necessitaríem aquesta qüestió, el tema d'explorar diferents maneres d'abordar l'aula, incorporar. Fixeu-vos que tota aquesta primera fase que contribueix a la formació bàsica, després el tema d'una formació inicial que jo entenc que crec que hi ha alguns països que es fa un seguiment durant els primers 5 anys o almenys en algun moment sí que es duia a terme, que era que el nou docent va acompanyat d'un docent expert per a poder discutir la qüestió, no per a substituir-lo, sinó per a poder discutir les qüestions. I una formació permanent que entenc que nosaltres, com a docents, jo estic parlant des del meu àmbit de secundària, que és el que conec, ha d'adoptar un posicionament reflexiu i d'indagar, no? de recerca. Dic tot això perquè tot això ens remet a com ens expressem, no? Com ens expressem i, per tant, de la mateixa manera que quan jo vaig al metge, doncs el metge ha de saber adaptar, no? el seu discurs científic perquè jo li entenga, perquè se tracta del meu cos, no? Sí que entre els col·legues seria absurd esperar una altra cosa, no? Nosaltres, en aquest maridatge que deia teoria i pràctica, perquè crec que al rerefons d'una part de la polèmica de l'ajustament lingüístic, el que tenim és un divorci moltes vegades entre la vivència a l'aula i el enmarcament, l'enquadrament teòric. Nosaltres el que fem en aquest maridatge, diríem, és una sèrie de qüestions que jo crec que són molt senzilles, però que fan mirar-nos aquest discurs d'avui d'una altra manera, no? La primera qüestió és mirar. Fixeu-vos que posa les finestres. Aprendre a mirar des de fora, des de dins, des dels passadissos, des de qualsevol lloc. Val? I expressar-ho amb comoditat. Però després això de tenir una traducció. En aquestes converses d'hivern, veieu que tenim converses d'hivern, converses de primavera, taules, visites, lectures i escriptures professionals, en les converses d'hivern una cosa que fem és mirar la motxilla que portem dins. La motxilla que hem de desfer i tornar-la a fer, perquè tots hem estat estudiants i tenim unes vivències i podríem denominar a certs alumnes d'una determinada manera, en comptes de parlar a lo millor d'alumnes, diríem, doncs, d'adhesió, de qualsevol fórmula que diríem que tinguera marcar les característiques entre la seva cultura familiar i les seues expectatives. La funció pública docent, la pluralitat humana. Quan dic la pluralitat humana, ens referim a l'atenció a la diversitat, perquè quan diem l'atenció a la diversitat, estem marcant ja. Jo podria, a lo millor, per el meu origen social, entendre l'atenció a la diversitat d'una altra manera, diferent, no? Però allò que diem dels bombons, no? Jo em situaria des de la que tapava, lo de tapar la caixa que posava com a exemple. Val? Aleshores, els suports externs que podem tenir, no? L'acció tutorial com aquest espai de diàleg. No? També hem entrat a parlar d'aquesta comunicació que marca l'alumne, no? I que tenim de la comunicació lingüística, no? La competència en comunicació lingüística, el plurilingüisme al centre, el paper del docent. Nosaltres ho hem parlat abans, creem cultura. De vegades no ens adonem, però els nostres alumnes al final queden marcats d'una manera o una altra, cadascú d'una manera diferent, però sí que estem marcant, no? I intentem fer el tema de taules a través de... Sí, vale, i que acabe, vale? Incidents crítics, diàleg intencional i el tema de visites a altres centres. Aprendre a dialogar amb els altres centres. Aprendre a dialogar és utilitzar llenguatges diferents per adaptar-nos. Per últim, fixeu-vos que en les lectures i escriptures professionals, i amb això pràcticament acaba, doncs fa falta aquesta biblioteca. Aquesta biblioteca que implica llegir, però també escriure. Va? I
I acabe, val? Perquè sí, si no em passaria... Entenc que en tot el tema que avui tractem, clar, la terminologia, el que apareix com una evidència, és un símptoma de moltes qüestions que hi ha al darrere. I aquesta és la gran característica que hi ha del llenguatge. Hem de treballar-lo, hem de discutir-lo, però hem de pensar que és el que amaga la paraula, no? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passem a l'última intervenció, que serà a càrrec de la Raquel Doñate. La Raquel Doñate és assessora d'Educació Plurilingüe al Servei d'Educació de la Generalitat Valenciana. Ella, de fet, és professora de llengua catalana i castellana a l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló de la Plana. Ara està ocupant aquesta plaça des de fa poc, no? I té molta experiència també en diferents instituts i té un perfil també molt polivalent de primera línia també, no? En aquest sentit. I ha fet de formadora de docents, per tant també té aquesta doble vessant d'ús del llenguatge pedagògic en la transferència de coneixement als altres docents. Endavant. D'acord. Bona vesprada. Moltes gràcies a l'organització per convidar-me a participar en aquesta taula redona, que tracta un tema ben actual i sobre el qual espero oferir-vos algunes pinzellades interessants, espero, basades en la meva experiència docent professional, no? També com a assessora. Com m'ha dit Teresa, he estat a l'ESO molts anys, després Escola Oficial, l'any passat treballava al CEFIRE, que és l'espai de formació del professorat de la Generalitat Valenciana, i enguany estic a l'assessoria de plurilingüisme, també de la Generalitat. Bé, estructuraré la meva intervenció en aquests punts. En el primer punt, reflexionaré sobre la percepció que té la comunitat educativa de la modificació dels termes didàctics. A continuació, en el segon punt, m'ocuparé d'analitzar quins són els factors que provoquen la introducció de nous termes i si els termes substituïts es perceben com a desgastats. El tercer punt, analitzaré si aquests canvis ajuden o, per contra, dificulten la comprensió dels textos. Així com també tractaré l'accessibilitat a la comprensió de la terminologia per part de docents, famílies i alumnes. En el quart punt, tractaré de veure quin impacte té en els llibres de text, la substitució d'uns termes per uns altres. I, bé, finalment, faré unes reflexions de tot plegat en què intentaré proposar modestament algunes recomanacions. Bé, en primer lloc, un dels punts interessants que vaig trobar a aquesta taula redona és que s'oferia participar a famílies, estudiants i docents. I dic, mira que bé, no? És a dir, la comunitat educativa al complet i tots podem opinar i escoltar coses sobre coses que ens afecten. Ja sabeu que la terminologia en educació, tot i pertanyen a un col·lectiu molt específic, els docents, traspassa, no? I arriba també a les famílies i als alumnes. Per tant, són tres agents implicats en l'educació i pense que també tenen percepcions diferents d'aquesta terminologia educativa i també del canvi d'aquesta. Els termes no són igualment accessibles per als tres, crec que en això estarem d'acord, i també pense que hi ha diferències de com perceben, de com de ràpid canvien aquests termes. Els alumnes i les famílies romanen un temps limitat en el sistema educatiu. Dependrà doncs, si acaben a l'ESO, l'educació obligatòria, ja sabeu, si comencen a l'infantil, estaran uns anys més, el batxillerat, cicles formatius. Bé, la qüestió és que famílies i alumnes, evidentment, passen molt de menys temps als centres educatius i en el sistema educatiu que els docents. Per tant, evidentment, la percepció del canvi terminològic és molt menor. Moltes vegades, si ens centrem en les famílies, per exemple, la referència educativa que tenen és de quan ells van estudiar. Normalment han passat uns anys, per tant, si han canviat i ara no diuen una cosa, diuen d'una altra manera, doncs diuen, és que clar, ja fa molts anys que jo vaig acabar d'estudiar, per tant, les coses han canviat.
Per tant, crec que no s'enfaden tant, no s'enugen tant per aquests canvis terminològics i ho entenen com una cosa normal. Els alumnes, doncs pot ser, no? També ara el professor deia una cosa, ara diu una altra, però pense que no és comparable, no? La percepció que tenim els docents, que sí que estem molts anys allà i sí que doncs, estem més o menys als canvis. Bé, jo he fet un recull, la del 70 no està. Com veieu, tenim doncs, per avorrir-nos no? de lleis educatives que van canviant i que bé, doncs, això doncs, du nous termes. Clar, si una llei educativa no incorpora un nou terme, com que no està massa justificada l'existència de la pròpia llei, no sé com ho veieu vosaltres, però clar, per a que una cosa tinga justificació doncs, ha d'aportar o ha de corregir alguna cosa i per tant la terminologia doncs, podem dir que ahir doncs, entra en joc. Bé, a continuació, que vull dir-vos moltes coses i m'estic votant algunes. Bé, els canvis legislatius, després a veure, disculpeu, d'acord. Ho he fet malament. Mira com ho he explicat abans i darrere. D'acord, les lleis educatives. Bé, uns altres motius són doncs, els avanços de la pedagogia. Evidentment, ho hem dit, no? Hi ha nous termes, seguim avançant, aleshores apareixen nous conceptes que abans no estaven i que, per tant, hem d'incorporar. I, finalment, també, doncs, tindríem els canvis socials. És a dir, tindríem per què aquesta nova terminologia per el canvi de lleis, l'evolució de les ciències, és a dir, la part de les llengües, que és la que jo més conec. Ara us explicaré unes cosetes del marc europeu comú de referència, no? que és la nostra Bíblia ara, i també doncs, la societat canvia. Us he posat la imatge dels ODS, es coneixeu, no? és a dir, una cosa que ara entra de ple a l'educació secundària obligatòria i primària, i per tant s'introduïssin nous termes que abans no estaven. Ara bé, no funcionen de manera separada, sinó que la llei incorpora nous termes de la societat, crec que ho comentàveu abans, no? és a dir, necessitats socials són incorporades o haurien de ser-ho per les noves lleis d'educació i hi ha com una retroalimentació, és a dir, no, o hauria de ser així. Per exemple, pense ara en secundària, coses tan interessants com l'aprenentatge cooperatiu o... És a dir, hi ha moltes coses que haurien de traspassar, és a dir, haurien d'eixir de l'aula i anar a la societat i també instal·lar-se allà aquests conceptes, no? per tal que l'educació fos realment significativa i implicara un canvi social. Bé, molt breument, el que us comentava, és a dir, el marc europeu comú de referència va introduir uns nous termes, una nova terminologia, a banda de moltes altres coses, els nivells A, A2, B1, B2, tot això... I bé, en el cas de la Generalitat Valenciana, del nostre sistema educatiu, el 2010 les escoles oficials d'idiomes vam incorporar molta part d'este vocabulari, d'aquestes maneres de treballar, de tot allò. El 2018 apareix un altre document, un volum complementari que afix, modifica, ara veurem també terminològicament quins canvis va introduir, i molt ràpidament, el 2019, vam treure el currículum nou, les escoles oficials d'idiomes, i vam incorporar tot això. 2022. Doncs no és fins al 2022 que a l'agost es van publicar els decrets nous de primària i de secundària i batxillerat i trobem ja incorporats de manera ja normal tots aquests termes que fins aleshores sí sonaven, però per exemple la mediació no, doncs era una cosa totalment desconeguda en primària o secundària. No sabien molt bé de què es parlava. Quan jo per feina no, anava allà i es deia la mediació, i em deia, oi, sí, la mediació de conflictes. Dic, no. No sé, Isa, és la mediació lingüística, no? I clar, ha sigut un poc un treball en guai d'informar-los i un poc assessorar-los de com poden treballar això que ja és curricular. Bé, revisant un poc tota la documentació per estar avui així, vaig trobar una cosa interessant i pot ser us interessa. Mireu, en el volum complementari... que no està traduït al català, espero que no trigui molt, ho he fet a partir de la versió en castellà, d'acord? Està en anglès publicat primer, després en castellà, s'han fet uns canvis terminològics, és a dir, han aprofitat la traducció per a canviar-se els termes. Ho diu explícitament que aquest canvi obeix a processos d'homogeneïtzació terminològica i expressiva, sense que s'altere conceptualment.
el que ja feien aquesta traducció. I diuen, no?, que els objectius dels canvis terminològics són, en primer lloc, com veieu, són més de tipus lingüístic, però penso que també és interessant, no?, tindre el camp present el canvi terminològic obeint a qüestions lingüístiques. Per homogeneitzar la terminologia, eliminar doblets, que ja sabeu que l'economia del llenguatge doncs, és així, no? És un principi universal, reflectir l'enfocament inclusiu, interessant, no?, quant al gènere i la modalitat. També s'han fet canvis en aquest aspecte. I ja homogeneitzar la formulació de tots els descriptors Kandu utilitzant directament el verb o verbs d'acció implicats. I també, al final, diu, s'ha recorregut en algunes ocasions a termes pròxims a l'anglès o a préstecs directament de l'anglès, com input, languaging, focus group, no han trobat en castellà, no? En aquest cas, una paraula que recull això. Per tant, doncs, això. I bé, nous termes en educació. Doncs mira, avui teniu una selecció, mediació, sabers bàsics, TIL, PDC, que està dues vegades, no és una errada, perquè PDC pot significar dues coses, no? El programa de diversificació curricular o el projecte digital docent que tenim en la Generalitat Valenciana, que és un projecte per a digitalitzar tots els centres. O sigui, imagineu de vegades la terminologia com és, no? També el TIL, tractament integral de llengües, competència plurilingüe, situacions d'aprenentatge, el PLC, no? El projecte lingüístic de centre, objecte del meu treball d'enguany sobretot. I bé, és interessant veure com això s'anà desgastant, l'accessibilitat que tenen aquests termes per a la comunitat educativa, ho han comentat abans la resta dels companys, no és el mateix, evidentment una família llegeix això i no ho sé si ho entendria alguna o com, i els alumnes doncs, possiblement algunes tampoc. Aleshores, doncs, tindre en compte això, no? És a dir, com d'accessibles són aquests termes i també segons per a qui. Aleshores, és una precisió o és una barrera? Molt ràpidament, una comparativa, no?, de termes, els eixos de la LOMCE i els eixos de la LOMLOE. Mireu, LOMCE parla d'objectius específics i contribució a l'àrea del desenvolupament de les competències. Què ha passat? Que en la LOMLOE ja no n'hi ha objectius específics. I ara què fem, no?, quan programeu? Doncs és que ara són les competències específiques de les àrees, d'acord? Un canvi terminològic, un altre. Criteris d'avaluació, estàndards d'aprenentatge avaluables. Aquesta llista era divertidíssima, no sé si ho heu experimentat, o dels estàndards, però bé. Ara, criteris d'avaluació s'han fusionat i sota la mateixa etiqueta doncs, tractem les dues coses. Continguts, doncs ara, sabers bàsics. És que sou ja més antics com jo, recordareu allò de coneixements, procediments i actituds. Jo la primera programació que feia per opositar era així, després ja no, eren sols continguts. Què ha passat ara? Tornem una altra vegada? Tornem a distingir entre tres? Doncs sí. Clar, aquesta percepció és la que tenen moltes vegades els professors, és a dir, si allò ho van llevar, ja m'ho vaig aprendre i ara tornem allò antic, doncs això. I bé, cosetes ja noves, perquè no ens avorrim del tot, doncs coses noves que incorpora la nova llei, perfil d'eixida, clar, són coses que hem d'explicar, els assessors, els formadors, cal que explicar als docents què són aquestes coses. Les situacions d'aprenentatge, i clar, i diuen, què és això? Doncs això és una unitat didàctica, però amb sentit, amb context, diuen, ui, si així fem projectes des de fa 6 anys, i, doncs, perfecte. Doncs això ara es diu situacions d'aprenentatge, perquè moltes vegades les coses ja es fan, el que passa és que, doncs això, ara tenen un nom per a dir-se, i direu, i això és bo? I doncs jo penso que sí. Per què? Perquè marca, és a dir, quan hi ha una etiqueta, n'hi ha un nom, això s'ha de fer. I els centres que fa 6 anys que ho feien, perfecte, perquè estàveu fent unitats didàctiques contextualitzades, lligades a l'entorn, tiràveu els murs de l'escola i allò tenia sentit per a l'alumne. Qui no ho feia? És que ara està la llei i això se diu situació d'aprenentatge, d'acord? Aleshores jo interprete que aquest canvi terminològic és positiu, no? I ens ajuda a avançar. I la línia pedagògica de centre, doncs que evidentment tot centre té una línia pedagògica depenent del barri, dels tipus d'alumnes i del claustre, no? I les famílies. Obsolescència dels materials, doncs bé, sí i no. És a dir, clar, si hi ha un terme de moda i no està el llibre de text, llegim aquell llibre i diu, això està desfasat. Jo confio molt en el professorat i que fa un bon ús dels materials. A la Generalitat Valenciana els llibres són gratuïts, en totes les etapes ja, pràcticament, ho han sigut fins ara, per tant, dius, és un recurs molt vàlid. Està ahí, el fem servir, però sobretot ha de ser el docent, és a dir, què més dona si diu contingut o saber bàsic? És a dir, és al final, el docent és qui ha d'utilitzar aquest material. Per tant, no sé,
com ho veieu vosaltres, però el fet que posi competències específiques fa que aquest material siga més bo. Us contaré ràpidament els llibres TIL, no? El llibre Tractament Integral de Llengües, que és un poc una cosa que ara, no? Com que s'ha de fer. I vaig a un centre, parlé amb ells, diu, com ho dueu això del valencià i castellà? Ai, sí, sí, ho fem TIL. Ai, això? Hem canviat d'editorial, hem agafat una editorial que fa el TIL. I comences a parlar i dius, d'acord, el llibre és TIL, però no feu un TIL. Aleshores, l'etiqueta molt bé, sí, tu ets contents, però realment no és això. Per tant, des del meu punt de vista, relativisem això. Tenim nous termes de les lleis educatives, que és el que els llibres volen posar. En el cas de València ha sigut un poc divertit, perquè la llei va eixir a l'agost i al setembre entraven els nous llibres de text. Evidentment, els llibres de text se van fer amb anterioritat a la legislació, però bé, ja us dic, jo pense que tenim uns bons docents, que la formació funciona i que bé, que assessoreries com la nostra, no? Doncs ajudem a fer això que no siga tan important. Després, els llibres, clar, volen tindre el reflex de voluntat d'innovació educativa. Heu parlat més d'innovació, de canvi, transformació, no són paraules que van lligades a l'educació. I, com us dic, sobretot l'aplicació correcta dels docents. Reflexions finals, ja acabe. Bé, buscant també coses per avui, vaig veure això. I dic, mira, la nova pedagogia, glossari de termes per a no perdre's. I vaig dir, això què és? Doncs, com veieu, és un article que va dirigit a les famílies i diu 11 términos de la nova pedagogia per a no perder-se. I han seleccionat 11 termes, la flipped classroom, el time out, padres helicóptero, maiéutica, resiliencia, mentoría, gamificación, mochila digital, agrupamiento de alumnos, pensamiento crítico, inteligencias múltiples. He estat molta estona intentant veure quin era el lligam entre els 11 termes. Si el veieu, per favor, dieu-me-ho perquè no el trobe. Intel·ligències múltiples. Jo pense que des del punt de vista de la pedagogia això està bastant discutit, no? I ahir si ho llitges, diu, has de saber el teu fill quin tipus d'intel·ligència té. Clar, compte, compte. Per què? Perquè, clar, si les famílies tenen aquesta necessitat, qui ha de respondre a aquesta necessitat terminològica d'informar-se? Els docents. Per tant, el paper del docent, disculpeu-me, però va molt més enllà, no?, de fer la classe, perquè també fem de mediadors, fem de transmissors. Per tant, hem d'assegurar que els docents estiguin actualitzats, estiguin ben formats, ben assessorats i puguen informar a aquestes famílies i als alumnes de les novetats que van eixint i se puguen també doncs, informar d'una manera correcta i no a través d'articles doncs, que trobem. No? I bé, és un poc això, formació i assessorament del docent, és la meva aposta per afrontar el canvi terminològic, l'assessorament dels docents a les famílies i pense doncs, això també, que els canvis terminològics estiguin justificats, perquè de vegades sí que és veritat que canvien la paraula, però el concepte real no canvia. Per tant, hauríem d'assegurar que si se canvia el terme és perquè hi ha una aportació real ahir darrere. Aleshores, clar, si els docents s'enugen, una part de raó hi ha, perquè moltes vegades dius, és que és el mateix, perquè ara li he de dir i he de canviar la programació per a posar el terme de moda. Doncs bé, això és tot. Moltes gràcies per l'atenció. Molt bé. Si voleu aplaudir. us havíem passat un guió de preguntes. La Neus les ha posat en pantalla, per tant, no sé si heu tingut temps de llegir-les, però ja teniu pistes, no? Sobre... I les exposicions han estat prou diverses. Aleshores, ara seria el moment que si algú de la sala té alguna pregunta o les persones que estan connectades en línia i si no, jo us en faré algunes. Per tant, si a la sala hi ha algú que vol fer alguna reflexió o alguna pregunta o vosaltres mateixos, perquè he vist que us apuntàveu coses entre vosaltres, no sé, us dono una mica sí, la iniciativa a vosaltres i després. Sí, a veure, jo voldria comentar arrel de lo que heu estat explicant dos idees. Una, el desgast terminològic, és evident, però vol dir de que darrere d'un terme segur que hi ha una idea que és diferent, no?
Fins a l'any 2000 parlàvem d'objectius terminals. Els alumnes havien d'arribar al final de l'ESO, al final de... el final de l'AGB, etcètera, etcètera, d'objectius terminals. Per què? Perquè es feia èmfasi en l'ensenyament. En canvi, ara, en aquest moment, es parla de competències bàsiques. Competències bàsiques, al final, s'han d'assolir unes competències bàsiques. Per què? Perquè es fa èmfasi en l'aprenentatge. És a dir, passem d'un ensenyament centrat en la didàctica, en el professor, amb un ensenyament centrat en l'aprenentatge, en l'alumne. Per tant, doncs, ja té una raó de ser. Després, la segona idea és que, efectivament, hi ha un estrès terminològic. Podem definir això. Hi ha un estrès en la terminologia. Ara, en aquest moment, gent, persones que venen a consultar-nos i ens pregunten, escolteu-me, ara, en aquest moment, com hem de programar? Hem de programar a través de les unitats didàctiques tradicionals que fem o a través de les situacions d'aprenentatge que heu esmentat vosaltres. És evident, la norma estableix les situacions d'aprenentatge, però el tema és que ningú sap el que són les situacions d'aprenentatge. I és una actualització. Idea, eh? Ho has definit molt bé, Raquel, la idea de les situacions d'aprenentatge. Penso que hi haurà molta gent que et vindrà a consultar a veure què és exactament les situacions d'aprenentatge i, sobretot, la gent que s'han de presentar oposicions. Perquè, clar, han de defensar davant d'un tribunal. Què faig jo ara, en aquest moment? Com programo? Faig unitats didàctiques o introdueixo ja les situacions d'aprenentatge? Clar, és aquest estrès terminològic que pateixen les persones ara en aquest moment, no? El què vol dir això? A darrere hi ha una idea i, per tant, doncs, ha d'haver-hi aquesta transformació, no? Doncs estem, en general, en l'educació, en una situació bastant abundant d'estrès terminològic, perquè canvien bastant sovint totes aquestes qüestions. Simplement això. Sí, jo, a partir del que comentes, jo diria que, clar, tenim un estrès terminològic perquè tenim potser un dèficit professional. M'explico. La llei no hauria de parlar d'aquests termes. Som nosaltres, vull dir, els professionals, els que determinem el llenguatge a través de la nostra capacitació. Jo crec que aquesta desconfiança, diríem, del legislador, jo no sé si en els legis que fan referència a medicina o a sanitat, hi ha aquesta descripció tan detallada al marge dels professionals. Suposo que no, o en arquitectura, o en l'àmbit d'arquitectura, sinó que donaran indicacions del mandat social de tipus de política urbanística, el tipus que siga, però no pas com ha de fer la feina l'arquitecte, el metge, etc. No? Aleshores, jo crec que aquest estrès terminològic és cert, perquè és que ara, si el 23 de juliol se produeix un canvi, això significa que aquesta, el que acabem de parlar ara, té les hores comptades. Però nosaltres l'endemà anirem, l'endemà no, perquè és el 24 de juliol i espero que no, perquè això seria un canvi molt dur. En tot cas, al setembre anirem a l'aula i en tot cas haurem d'educar els nostres alumnes en funció d'uns elements que són importants, que és com educar-los des del punt de vista, com ensenyar les nostres matèries, els plantejaments, diríem, metodològics oportuns, i tenir un codi deontològic que jo crec que en una situació com la nostra s'ha d'ajustar al que ens marquen les declaracions universals, però aquest compromís amb l'educació, no? Aleshores, jo el que diria és que com a docent d'APO el que faig és prescindir una mica, també estic en una situació d'avantatge perquè no m'he de presentar oposicions, no he de fer aquests vaivens actuals, però crec que el que hauríem d'aconseguir és que a través de la formació del professorat desaparegués en part aquest vaivent terminològic al marge
moltes vegades del coneixement científic, perquè com deia Raquel també, el fet de que cada llei ha d'incorporar alguna cosa que la justifique, no? I diria que crec que seria un element de superar si canviarem la perspectiva. Ara bé, hauríem de tenir molt clar quin tipus de formació han de rebre el docent, el predocent i després el docent en la primera fase, per a garantir allò altre, no? Sí, jo també em plantejo si hi ha una altra manera possible de fer les coses, perquè, clar, vivim en una societat on tot canvia a un ritme vertiginós. Clar, innovació s'associa a progrés, que les coses han d'anar canviant, han d'evolucionar. Per tant, m'imagino la terminologia de l'escola que no canvia i jo no sé això socialment com s'encaixaria, no? És a dir, des del punt de vista de les famílies, perquè no sé si m'estic explicant, però clar, pense que és una peça més d'esta societat, que com que la innovació és una cosa obligatòria, és necessària, seria la pregunta, perquè pot ser, com has comentat abans, hem estat molts anys funcionant en una mateixa llei educativa i, evidentment, els mestres no calia tant d'això. Però, clar, socialment això, com penseu, no? que s'entendria o no s'entendria de dir això, no? Mercè, tenies? Sí, Mercè Lorenta. Perdoneu, deia que la primera comentari i pregunta té a veure amb la llei. Amb la Rosa Estopà, precisament, hem tingut l'oportunitat de participar en un projecte no fa gaires anys sobre, ara vam acabar-lo l'any passat, sobre reproducció assistida, anàlisi de la terminologia en reproducció assistida, i una de les coses que vam poder comprovar és que al marge dels experts, que aquí n'hi havia molts, des del punt de vista de l'ètica, juristes, metges, infermeres, etc., quan apareixia un vocabulari nou a la llei reguladora de la reproducció assistida, allò ho assumia tothom. Per tant, la conclusió és que els parlants ciutadans, siguin experts o no, són molt obedients. Vol dir que és fonamental el paper de la llei en aquest sentit. Ara, l'altra pregunta que us volia traslladar és fins a quin punt, això que ara plantejava la Raquel, és necessari fer un canvi de la denominació tan important, perquè el que heu estat comentant és que en realitat el que canvien moltes vegades són connotacions d'un mateix concepte, no? Canvia la denominació perquè es noti que se centra més en l'aprenentatge, que hi ha un element social incorporat, però en el fons no canvia gaire el que fem a l'escola o el que fem a l'escola, no? Per tant, és igual dir-li objectius o competències perquè sempre és arribar a un termini sabent fer una sèrie de coses i sempre està una mica el mateix. És veritat que quan canvies, fins a quin punt el que és necessari és canviar la denominació al 100%, és a dir, no podria haver una terminologia més estable explicada, és a dir, perquè en ciència, en altres ciències, passa això, és a dir, que a vegades canvia poc la terminologia, és més estable, encara que les metodologies de treball i d'investigació, etc., vagin canviant. Són en un altre paradigma, però utilitzen el mateix terme. I això és el que suposo que dona aquesta idea de l'estrès que plantejava el Josep, que m'ha semblat molt interessant, terminologia estressant. Sí, empalmo, perquè era un comentari, però va fer fantàstic el que has dit, no? Perquè, tal com es deies tu, és que moltes vegades el problema està en que l'adopció de la terminologia i l'adopció del que significa no va al mateix pas, o encara més. Hi ha molts ritmes asimètrics entre l'adopció a nivell micro d'aula, amb un poble remot, o l'adopció amb un sistema MESO en quant a les instruccions que dona, doncs una coordinació territorial o el que sigui, i encara no et dic la part legislativa o la part que podries considerar macro, que té altres funcions, no exclusivament la substitució d'una metodologia. Ja ho hem dit, és que hi ha altres objectius també en el canvi de terminologia i amb això som molt honestos, perquè s'entengui millor, etc. Sí que és cert que moltes vegades la mateixa idea
fa 30 anys que s'arrossega i encara ara no s'ha entès, i això passa. I no s'ha entès potser en un lloc, i sí que s'ha entès en un altre, i tirant milles, i aquesta dificultat de complexitat simultània d'un sistema que fins fa ben poc no existia, que són 200 anys, no? L'escola com a sistema, i en canvi, en aquests 200 anys, ara necessita un canvi tan vertiginós, perquè s'ha consolidat com una institució útil, útil, eficient, eficaç, tan eficient i tan eficaç que no la volem canviar. Perquè ja que funciona, no la tocarem gaire. Però potser cal canviar-la per altres raons. Ja dèiem, bueno, és una qüestió d'innovació, és una qüestió de transformació, és una qüestió de què. I cada vegada que anàveu parlant, potser perquè jo ja soc de l'època en què parlàvem dels objectius operatius, que tira milles enrere, clar, la llei general d'educació de Villar-Palasí la va fer la UNESCO per canviar l'escola franquista. I van venir els tecnòlegs, que eren professors universitaris, que eren experts. Va durar molt, perquè aquí tampoc en volien canviar cap, no per res més. Però allà va ser la primera vegada que surt la paraula competència, que ara sembla que sigui... La paraula mediació com a interacció amb l'entorn ja hi és en el marc de referència europeu, que incrementava no només el saber llegir, escriure, parlar i escoltar, sinó interactuar. I allò era com un gran afegitó, deien, no, en realitat és com escoltar, però també contestes. Això es va menjar tot l'altre i ara tot és interactuar. I quan han fet l'addenda del 18, han dit, és que interactuar és amb el món i amb els altres. I tens la mediació, tens la diversitat i el plurilingüisme. Encara és hora que la gent pensa que són dues coses diferents. Clar, totes aquestes evolucions són lentes, tampoc s'expliquen molt bé els experts. Jo el que sí que diria, i aquí una bandera amb els experts, que són profes, que els experts són docents, amb més o menys carrera i experiència a l'aula, però pots trobar algú que ha estat 10 anys a primària, 10 anys a secundària, 10 anys a la universitat, 10 anys de coordinador de formació. No hi ha una dissociació entre el que escriu un text i l'altre, però sí que hi ha molts objectius diferenciats. I més en educació, però jo crec que el canvi en sanitat és brutal. Sanitat és brutal, també. Sí que té funcions molt diverses, suplementàries, i jo crec que a vegades això també és una complexitat afegida, no? Apassionant, però afegida. Sí, sí. Ai, perdó. Feia estona que estava. Hi ha algú que vulgui fer algun altre comentari? Si no, en puc fer jo un. Anem bé de temps? Sí, però no n'hi ha cap. Jo he anat prenent notes de les coses que heu dit i m'he quedat així com amb unes quantes idees, però una que m'ha semblat que compartíeu d'alguna manera és que moltes vegades els canvis terminològics poden ser una operació de maquillatge, no? I al darrere d'això, potser també el que hi ha és una falta de consens en quina és la millor manera de fer les coses, no? I quina ha de ser la formació bàsica, consensuada. No sé si és una qüestió territorial, i en altres llocs del món on l'educació funciona d'una manera millor a la vista dels resultats. Tots aquests aspectes de consensos en la manera d'ensenyar i en la manera de parlar de l'educació està més treballat. No sé si trobeu que hi ha una causa greu, no? en els canvis aquests més de maquillatge, que ens, el que fan és tapar-nos una miqueta aquests dèficits. Que no hi ha acord educatiu no és cap secret, és a dir, és complicat i desconec la veritat que fan altres països, però bé, ja sabeu, no? La fama, no? que tenen altres països europeus, no? sobretot de sistemes educatius molt bons. Bé, la veritat és que quan els nostres docents viatgen a aquests països hi ha programes ara que faciliten, no? l'Erasmus Plus, que és un poc aquesta finalitat, no? de veure què se fa allà, com se treballa per tal d'agafar idees i dur-les així. Jo la percepció que tinc quan parlo amb aquests docents que han estat allà, diuen que realment tampoc noten un canvi massa profund, és a dir, quan tornen diuen, ho fem bé.
Moltes vegades diuen, pensem que ho fem molt més malament del que realment ho fem, perquè quan anem allà, sí, pot ser l'espai, la natura, en alguns països, no? Com que està molt més present, però realment no hi ha tants canvis substancials, pense jo, en com pensem des d'ací. A veure, aquesta visió no és meva, ja us dic, és un poc a partir de converses que tinc amb els docents. Per tant, no sé, és a dir, és complicat el lloc on estem, i bé, jo vinc de València, ja ho sabeu, en fi, que no sé com que vindrà, és el que tenim, com treballem i pel que treballem, però clar, sempre estem amb l'ai al cor, per veure si la línia, no, de gent com jo que assessorem, que informem, que intentem suplir això, no, i s'aqueixa dels docents, a més que jo estic així per fer classe, bé, doncs anem a ajudar-te i a explicar-te aquests termes perquè pugues treballar bé, com diu la llei, i també aquesta part de les famílies, no, que penso que això és important, que és qui està, no, en contacte amb les famílies i transmet la imatge, no, de l'educació, i és la percepció que té al final la família és a través del docent. No sé, Teresa, complicat. Aquí podem parlar de la cosa i del nom de la cosa. I algunes vegades podem identificar també diferències que poden ser inclús geogràfiques quan anomenem una cosa, no? Per exemple, a Lleida hi ha moltes escoles rurals que estan agrupades en CERS, zones escolars rurals. En canvi, si travessem la frontera, no parlarem de CERS, sinó parlarem de centros rurales agrupados, de CRA. Clar, és la mateixa cosa, però algú que ho diu t'identifica. Mira, tu ets de Catalunya, tu ets d'Aragó. Llavors, doncs, bueno, hi estem utilitzant unes sigles que són diferents. Però, en canvi, és cert que ara, en aquest moment, està evolucionant la manera, el concepte de treballar dintre l'aula, i el cert és que els mateixos alumnes ens estan demanant que canviem una altra vegada la metodologia de treball, no? Comentava el president de la secció que hi ha molts professors universitaris que ara actualment, doncs, estan impartint les classes, com ho feies Fray Luis de León, la Lectio i la Disputatio, i exactament igual. Ara, en aquest moment, quan entres a la universitat, a primer de que són els meus alumnes, a primer de magisteri, si jo vull treballar així, els tinc badallant i els tinc despistats la meitat de la classe al cap de 20 minuts. Resulta impossible, no puc treballar jo d'aquesta manera. Per què? Perquè ha canviat, tenen mòbils, tenen ordinadors, treballen amb els ordinadors a l'aula. Hi ha moltes coses que jo ara en aquest moment estic comentant que ells estan connectats a internet i per tant, doncs, i no puc, no he de prohibir ni el mòbil ni l'ordinador a l'aula, he de treballar amb totes aquestes qüestions i, per tant, doncs, treballar amb dinàmiques. Per tant, doncs, això implica una sèrie de canvis. La cosa i el nom de la cosa. Tots hem sentit parlar dels ODS. Ara, en aquest moment, parlem dels objectius de desenvolupament sostenible i a tota Europa sabem a què ens referim. I tota Europa, en diferents països amb més profunditat o menys profunditat, compartim la cosa i també el nom de la cosa. Hi ha hagut, en aquest sentit, un procés d'internacionalització, probablement les sigles canvien en anglès o canvien en català, però, en el fons, ja sabem del que parlem en el moment en què ens reunim amb els docents d'Alemanya o ens reunim amb els docents d'Itàlia o d'Anglaterra, sabem efectivament de lo que parlem. Per tant, doncs, vull dir, hem d'admetre que hi ha efectivament aquestes qüestions. No solament jo diria que són unes operacions de maquillatge,
sinó que realment en el fons vol que hi hagi realment un canvi. Un canvi de la manera de fer, de la manera de la metodologia, i per tant, doncs, en certa manera, això ens ajuda a parlar i a canviar. Si ara en aquest moment comentem amb un auditori pedagògic el DUA, probablement sabrem que ens estem referint al disseny universal de l'aprenentatge, i la gent que aplica les formes, els fons, les tècniques del disseny universal d'aprenentatge està treballant d'una altra manera, perquè té en compte els avenços científics, els avenços neurològics, etc. etc. Per tant, doncs, en certa manera, això també obliga i ajuda a que hi hagi també aquest canvi. Només per acompanyar aquesta línia, que jo trobo sempre molt apassionant, malgrat coincidim en interpretar certes terminologies que s'han internacionalitzat, i ens comparem també amb dades que són comparables entre els països que abans no existien. Si mireu els últims 3 anys, els 7 primers països de PISA són a l'Àsia. I la forma que tenen d'aprendre i ensenyar, jo potser no la voldria pel meu fill. No? És a dir, que també aquí hem de regular després amb què ens emmirallem i què és el que esperem considerar com a vàlid. Flipped Classroom, que està tan de moda, això de la classe invertida, va sortir als anys 70 a West Point. Les primeres publicacions són militars. El que passa que ara l'utilitzen diferent, per sort. I jo l'he utilitzat a la classe i la dono com a profe d'anglès i el que vulgueu. Però també és veritat que tot evoluciona. No només la terminologia, sinó el concepte que lingüísticament hi ha darrere i l'apreciació social que en podia tenir en un moment donat. I aquests 3 nivells fan que els canvis de terminologia no es doni només pel contingut estrictament semàntic o gramatical del mot, sinó també per la implicació social, la implicació inclús d'imatge. Jo quan parlo de maquillatge sempre penso, és que tot és maquillatge. Quan jo saludo així, dono la mà, dic hey, dic hello o good morning, jo estic donant un maquillatge de la meva connexió amb l'altre. No? És evident que hi ha altres raons, no només les puraments lexicals. I més en una societat globalitzada. Perquè en una societat globalitzada entrem en mediacions que no són immediates. No és només el meu alumnat. És el que han dit de les classes que es fan com la que estic fent jo. No? I el que han dit potser a la tele americana, que és el que surt ara al Twitter. És a dir, a l'hora de la veritat tenim tantes esferes superposades de complexitat que crec que no podem gratuïtament dir una sola raó per les causes de canvi, però és que tampoc podem interpretar de manera plana el mot allò de quina és la solució, 2 punts, poseu-li la tapa, no? Perquè no s'escapin els cargols. És a dir, crec que aquí hi ha moltes maneres d'interpretar una realitat i tots nosaltres som la suma de que diferents pensaments ajuden a interpretar la realitat de diferents maneres. Jo us he d'agrair les diferents mirades. No? Moltes gràcies a tots. Ens queden uns minutets. Si no hi ha cap més pregunta, farem com els debats electorals i us deixem dir un minut a cadascú, si voleu fer una reflexió final. Bé, jo simplement agrair, pense que s'han dit coses molt interessants i que bé, que tenim molt, no, per a reflexionar i bé, que estem tots en el món apassionant que és l'educació, que no ens avorrim i que bé, que simplement és seguir i no defallir i intentar fer millor les coses i, no, i en el cas de la terminologia, doncs això. Insistisc, jo aposto per la formació, l'assessorament i bé, i les ganes, no? Que és el que crec que mai ens falta als docents. Per allò de la frase electoral, que si t'ho ha dit en posició difícil, jo diria que necessitem una clau que en l'acompanyament del docent, és a dir, l'acompanyament per altres docents que potser ja tenen més experiència en noves metodologies o en noves intervencions, i que aquest acompanyament, que és un recurs humà que crec que pot tenir molta trajectòria, també ha d'anar acompanyat d'altres recursos, de recursos materials i recursos funcionals que permeten produir-se un canvi tranquil, un canvi des de dins. Mentre no fem un canvi des de dins, les lleis aniran canviant i com molts de, direm nosaltres, en el qual ara no m'identifique, però
com molts de nosaltres diríem, pues, continuem fent el mateix durant temps i temps, sense dubtar del que fem. Sí, no, jo diria una mica en resum també que malgrat la paraula, malgrat el significat, l'important és allò que fem després a l'aula. I no és per considerar-nos bons profes o dolents a fer-ho d'una manera o d'una altra, però sí anar replantejant cada vegada allò que fem en funció de les necessitats i dels propis resultats, igual que cada vegada que surt una paraula nova hem d'interpretar què diu, per què ho diu, per què ha sortit i quina era la intenció final. I crec que això ens ajuda a tots, no? Preguntar sempre el per què, amb qui i, sobretot, quin serà l'impacte. Estem en uns processos de canvi, de transformació educativa. Aquestes són les paraules actualment de moda. El canvi i la transformació. La Societat Catalana de Pedagogia, al desembre, va fer un congrés on el títol era "I la qualitat educativa en els processos de transformació". Clar, transformem, però què és qualitat educativa? Llavors, la idea seria posar-nos d'acord en els elements fonamentals d'allò que seria la qualitat educativa i probablement identificar-los, i si som capaços de posar-nos d'acord amb això, probablement acabaríem no tenint estrès terminològic. Moltes gràcies. Ho deixem aquí. Bé, bona tarda. Després d'aquest cafè que ens ha reconfortat l'ànima, diguéssim, i després d'una primera taula redona també que ens ha desentumit els sentits, diguéssim, i estem preparats per aquesta segona taula redona de la tarda, la segona i última. També amb una bona companyia, molt bona companyia, la veritat. Després d'una primera taula que ha estat brillant, no esperem menys d'aquesta segona taula. A la primera taula s'ha parlat molt sobre la terminologia, que hi havia els plans en les lleis, en la que arriba els centres, la que fan servir els professors, diguéssim. En aquesta segona taula el que volem fer és una reflexió una mica més centrada en la terminologia que hi ha dins dels estudis, la que arriba més als estudiants, diguéssim, no? I en aquestes preguntes inicials que els havíem fet arribar també a les nostres ponents, les preguntes sobretot versaven sobre quina quantitat de terminologia hi ha, com arriba, com es canvia la terminologia en aquests plans d'estudis, no? I una mica eren les reflexions inicials que haurien d'esperonar tot aquest debat que tindrem ara a la tarda. Presento breument les ponents. Després, quan els toqui la seva intervenció, cadascuna tindrà 20 minuts d'intervenció i després hi haurà la posada en comú. Ja les presentaré de manera més detallada, a cadascuna amb elles, però ara sí que vull donar la bona tarda, diguéssim, a la Rosa Estopà, companya de l'Escaterm, a la Núria Planes i a l'Alícia Almonacid. Si us sembla bé, comencem ja aquesta taula redona i donem pas, doncs, a la presentació de la Rosa. La Rosa és la vicepresidenta de l'Escaterm, Rosa Estopà, és professora titular del Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge de la Pompeu Fabra, investigadora del grup Iulaterm, directora de la càtedra Pompeu Fabra i especialista en terminologia de l'àmbit de la salut i en la comunicació metge-pacient. Pel que fa a aquesta taula redona, avui la Rosa ens vindrà a parlar del vocabulari especialitzat bàsic, el V-EB, que és un projecte de l'Observatori de Neologia financiat per l'Institut d'Estudis Catalans, no? Per tant, que també té un arrelament en aquesta casa que avui ens acull. Doncs, Rosa, quan vulguis, tot teu. Moltes gràcies, Francesc. Bona tarda a tothom i també bona tarda als que esteu a casa escoltant-nos. Com deia el Francesc, la meva participació en aquesta taula voldria donar resposta a alguna de les preguntes, justament explicant-vos el que estem fent en el marc d'aquest projecte que es titula Vocabulari Especialitzat Bàsic. Sabem quin és el vocabulari especialitzat fonamental que es transmet a l'ensenyament obligatori? Abans, però, deixeu-me que parli d'algunes idees de partida. El coneixement de la ciència es presenta, es representa, es transfereix, es difon a través de paraules que tenen un significat especialitzat. Ho sabem, precís, concís, en un context comunicatiu molt determinat.
Això vol dir que es transmet, aquestes paraules també se'n denominen termes, unitats terminològiques. Els termes no són altra cosa que el valor associat a una sèrie d'unitats que tenen determinades paraules, que aquest valor es pot activar o no segons el valor el context comunicatiu en què funcionen. El valor especialitzat d'un terme és discret. Una paraula el té o no el té en un determinat context comunicatiu. Ara bé, el coneixement, la quantitat de coneixement que s'amaga o que transmet o que se concentra aquesta unitat terminològica és gradual, des del meu punt de vista, i és gradual perquè va especialitzant-se, va concretant-se, va enriquint-se al llarg de que anem, a mesura que anem aprenent sobre un tema. I, per tant, les bases del coneixement especialitzat comencen des dels primers anys de vida d'una persona i poden anar, a poc, especialitzant-se. De tal manera que aquest procés, diem que és dinàmic. També ho és dinàmic el significat que hi ha darrere dels termes i està totalment en consonància amb el procés d'adquisició d'aquest significat. Si el coneixement sobre un tema s'encapsula en aquestes paraules, en aquests termes, podem dir que els termes són la clau per entendre un tema especialitzat. Com et diuen alguns pedagogs de la ciència, no? Sense entendre aquests termes no podem entendre el coneixement especialitzat. Per tant, el primer que cal, quan expliquem un concepte nou, és entendre molt bé quines són les paraules amb les quals l'expliquem, aquest coneixement. Diversos estudis, a més, relacionen la competència lèxica d'un alumne amb el seu rendiment acadèmic. I ens diuen, per exemple, un estudi ben recent del 2018, fet per Barton en el marc de la Universitat d'Oxford, que el 45% dels nens, en aquest cas, britànics, tenien un vocabulari molt poc, que tenien forats, gaps, en diuen ells, forats lèxics, i que no els permetia aquest vocabulari progressar en el coneixement especialitzat. En aquest mateix treball diu que sí, aquest era el resultat real, però els mestres consultats pensen que aquest 45 pot arribar fins al 55 o fins al 60. El lèxic especialitzat, que s'aprèn progressivament a l'escola, a més, és l'embrió, per tant, l'embrió del que després serà el coneixement científic i tècnic a la universitat, fins i tot. Sense el coneixement del que signifiquen els termes, molts estudiants tenen greus dificultats per entendre la informació que aquests termes vehiculen. I, de fet, ara que estàvem parlant d'aquest informe PIRL, o PIRL, com se'ns hagi de dir, doncs, a part d'aquesta manca de comprensió és perquè no s'entenen els termes que són els claus. D'altra banda, el vocabulari especialitzat bàsic que s'ensenya a l'escola, des del principi fins, podem dir, al batxillerat, és una terminologia que en podem dir que és imprescindible, que és fonamental, que és la bàsica. Aquesta terminologia, si és la bàsica, si és la fonamental, si és l'obligatòria, si és la que han de tenir tota la població, hauria de ser en el diccionari de llengua de referència, hauria de ser en el diccionari de referència que tenim. I és? No ho sabem. Primer, perquè no sabem quina és la terminologia. Llavors, no sabem exactament aquest lèxic especialitzat quin és. En altres llengües, per exemple, existeix, a Tennessee, van fer ja l'any 2006, van reunir 5.000 mestres i van establir la terminologia bàsica en cada un dels nivells per cada una de les matèries. Això està publicat i és un treball molt interessant, que nosaltres, per exemple, hem fet servir quan hem fet diccionaris de ciència per nens molt petits. Tampoc sabem si aquesta terminologia bàsica es troba referenciada, com deia, en el Diccionari de la Llengua Catalana de l'IEC, o també si es troba en els diccionaris d'aprenentatge de referència per als escolars. Si quan troben un terme, van a buscar en un diccionari com el DIDAC o un diccionari escolar, i si hi és o no hi és aquesta terminologia que s'utilitza. Tenim, a més, pocs recursos per treballar aquest lèxic especialitzat en l'ensenyament obligatori i no tenim
cap diccionari en llengua catalana d'aprenentatge de ciència. En canvi, en altres llengües, com el cas de l'anglès, sí que hi ha diccionaris i no en tenen només un, sinó que en tenen un per cada una de les grans etapes. Com a mínim en tenen tres, de diccionaris de ciència. Nosaltres tenim diccionaris d'escolars, generals, però de ciència no n'hi ha. En el marc, tenint en compte tot això que he dit, ens vam plantejar en el nostre equip de recerca, dintre de l'Observatori de Neurologia, un projecte que vam presentar a l'Institut d'Estudis Catalans, que la nostra ponent és la doctora Mercè Lorente, i vam pensar que era pertinent i que era interessant de finançar, i que acaba de començar, que es diu el vocabulari especialitzat bàsic en l'ensenyament obligatori, buidatge i anàlisi de la terminologia d'un corpus de llibres de textos escolars. La nostra idea era veure quina era la terminologia que s'està difonent a través dels llibres de text i dels currículums en cada un dels cursos i en cada una de les matèries i veure si aquesta terminologia és en els diccionaris de referència de la nostra llengua. Les fases de treball, per tant, han estat, primer hem seleccionat una quantitat de llibres de text, els més representatius i els currículums per nivells escolars. A la constitució d'aquest corpus l'hem seqüenciat per nivells escolars i per matèries. Hem començat per la matèria de ciències del medi o ciències naturals, hi ha maneres diverses de dir-ho. Hem buidat la terminologia de cada llibre. Primer ens havíem plantejat de buidar-la de manera automàtica i ho vam desestimar finalment per una sèrie de raons i hem començat per fer un buidatge manual de tots els llibres de text que hem seleccionat. I després la classifiquem, la busquem, l'analitzem, mirem si és o no és. Pel que fa, com us deia, a Ciències Naturals, hem seleccionat aquestes editorials, després d'haver-nos assessorat quines eren les més freqüents, les més utilitzades, etc. Barcanova, Baula, La Galera, Santillana, Cruïlla, EDB, Castellnou i Vicenç Vives. I hem començat, per qüestions pressupostàries, que és del primer any, doncs hem començat per la primària, des de primer fins a sisè. Ens falten tres llibres perquè no hem comprat els llibres, sinó que els hem intentat buscar en un banc de llibres que ens el deixessin, altres vegades he intentat cercar per les escoles que ens donguessin aquests llibres, etc. I ens en falten tres que no trobem, són els que estan en vermell. De segon, Cruïlla i Vicenç Vives, ens falten, però ho dic per si algú en té a casa i ens els vol donar, i el de Castellnou de cinquè. Perquè, com us deia, perquè veieu uns primers resultats, perquè estem ara ja tenim tots els llibres, i el que nosaltres ara estem fent és el buidatge terminològic, a veure quina és la terminologia que es transmet a través d'aquests llibres, perquè no la coneixem. Per exemple, hem començat, perquè veieu, perquè això ja ho tenim buidat, amb els de primer curs. Hem agafat, per exemple, dos, quatre, tenim cinc llibres ja buidats de primer, aquests que teniu a la pantalla, Barcanova, EDB, Santillana, La Galera, Vicenç Vives. Hem fet aquest buidatge manual i hem trobat que hi ha 1.054 ocurrències que corresponen a 596 lemes. M'explico. Agafem una vegada el terme diferent per llibre, però si en un llibre el trobem i en un altre també, el recollim. Recollim que un l'hem trobat a Barcanova i el mateix l'hem trobat a EDB i el mateix l'hem trobat a Santillana perquè volem veure amb cada un dels termes si és una cosa molt puntual, molt casual, de que l'utilitza una sola editorial o si realment és una cosa més consensuada. Llavors tenim 596 lemes trobats en aquests... Estem parlant de nivells molt i molt elementals, del primer nivell, del primer curs, per tant, amb molt poca lletra, molt poc text, però, tot i així, hi ha 600 termes diferents. Hi ha molt poca coincidència, només el 3,3% dels termes es troba en tots els llibres, aquests buidats. Això vol dir que hi ha molt pocs termes coincidents en aquests nivells, que hi ha molta diversitat, molta variació. Que només sorti en un llibre, doncs ja el 62% dels termes compleixen aquesta condició.
Per exemple, que hi hagi en tots els manuals, doncs, termes com aigua, aire, arrel, braç, ploma, peix, estem a un nivell molt elemental, però aquests termes són a tot arreu d'aquest nivell. En els quatre manuals, doncs, arrel, calor, calendari, estació, fred, gust... I, en canvi, en un sol manual trobem que molts noms d'animals o noms de fruites o noms de flors, cada manual fa escull els que sigui. Però a vegades hi ha molta diversitat. Hi ha gent que hi ha manuals que tendeixen a agafar termes molt allunyats de la nostra realitat social i, en canvi, hi ha altres manuals que tendeixen a utilitzar termes d'animals que són molt, molt familiars. Aquí podem veure termes diferents per editorials, en cada un dels llibres. Però a nosaltres el que també ens interessa molt és veure quina és la representació lexicogràfica d'aquests termes. És a dir, si no sabem el significat d'una d'aquestes paraules, el diccionari de referència els recull, el diccionari elemental, el de llengua, el general, que no és pels escolars, però almenys el general el recull, i els escolars els recullen aquests termes, doncs ens trobem que, tot i ser un nivell molt bàsic de termes, doncs que només el 80% dels termes estan recollits, i en canvi hi ha un 11% dels termes que no és ni en un diccionari, ni en el del DIEC, ni tampoc en els escolars. I a vegades trobem termes que són en l'escolar i no en el diccionari de la llengua i al revés. I clar, i això és en el nivell bàsic. Hem començat a fer ja alguna prospecció a nivells més elevats, en llibres de text de tercer, de quart o de cinquè, i veiem que això, aquestes xifres encara s'augmenten, augmenten les paraules que no són en el diccionari. Ara veurem de quin tipus són aquestes paraules. Per exemple, algunes absències. Diem que són neologismes no perquè la paraula sigui nova, que hagi sortit ara mateix, sinó que és nova en relació amb què no és en el diccionari. És el que se'n diu neologismes lexicogràfics. Doncs, per exemple, doncs, trobem que dit del mig no hi és. Hi ha tots els dits, però el dit del mig no hi és en el diccionari. Tu dius, ostres, doncs no hi és. O estrella polar, o mongeta verda, gos pastor, que surten a molts llibres. El peix lluna, el mapa del temps, la casa del poble, que hi ha paisatge rural, que no hi ha paisatge urbà, però hi ha paisatge rural. És a dir, això a vegades ens hi trobem, que hi ha un i l'altre, l'oposat no hi és. O a tots, per exemple, a mitjà de transport, animal ovíper, veieu que hi ha moltes unitats que són polilèxiques, que són formades per un sintagma i que, de natural, els diccionaris fins ara, els diccionaris en paper i els diccionaris generals, no incluïen gaires unitats sintagmàtiques i polilèxiques. Però això no té per què ser sempre així, tenint en compte que cada vegada la terminologia forma part del nostre saber comú. Per exemple, absències només en els diccionaris escolars. Doncs en els diccionaris escolars, tipus Didac, doncs no hi ha biòleg, no hi ha bessons, no hi ha cirerer, no hi ha aerogenerador, no hi ha correu electrònic, és a dir, no hi ha aigua potable, etc. Que aquestes paraules sí que són en el diccionari de la llengua general de l'Institut. Absència, però en canvi, en el diccionari de la llengua general, el DIEC 2, no hi ha mitjà de comunicació, però sí que hi ha mitjà de comunicació de massa. Què s'utilitza més actualment? Mitjà de comunicació de massa? Ja no, potser. Mitjà de transport no surt. Gos pastor, rellotge digital, que són, per posar alguns exemples, d'aquests nivells. Si ara fem, no, encara que no tinguem gaires llibres buidats de segon, tercer, quart i sisè, en tenim alguns ja, estem començant ja a tenir dades, i veieu que, per tant, no són significatives, no són representatives, que de quart només n'hi hagin 391 perquè tenim només dos llibres buidats encara. Però sí que ens interessa veure que segueixin havent-hi moltes paraules que no apareixen en els diccionaris de referència i que sí que apareixen en els textos. No? I aquesta tendència a que hi ha unitats que només apareixen en un text i en l'altre no, també és una tendència que se segueix mantenint. Perquè veieu alguna d'aquestes constants? Doncs
Això és segon, tercer, quart i cinquè. Doncs aigua dolça és que es troba a segon, es segueix trobant a tercer, es segueix sortint en els llibres de quart i segueix sortint en els llibres de cinquè i no surt en els diccionaris. O càmera web, o Big Bang, o canvi climàtic, que abans també sortia, doncs no surten en els diccionaris. Molts són unitats, com deia, sintagmàtiques, d'altres només són, també hi ha algunes sigles, algunes abreviacions, vicin, etc. Gerbuc, un animal que surt moltes vegades en els llibres de text i no surt en el diccionari, o invident, GPS, etc. Perquè veieu, si nosaltres agafem, per exemple, animal herbívor, ens el trobem que primer el trobem a tres llibres, a segon a un, tercer a un, perquè encara no tenim gaires llibres en els altres, estem encara treballant, però si això augmentarà, vol dir que va sortint, que sabem com aquesta terminologia es va consolidant i es va repetint, i en canvi, si surt o no surt, o no s'inclou en els diccionaris. D'aquestes primeres edades, i ja vaig acabant, podem treure algunes observacions. Per exemple, des del punt de vista neològic, podem extreure que el concepte de neologisme és relatiu. Vosaltres em podeu dir, això no és una paraula nova, jo puc dir, sí que ho és nova per als nens, i sí que ho és nova a cada un dels nivells, i també és nova des del punt de vista lexicogràfic. Per tant, des del punt de vista del receptor, de la persona que usa aquesta paraula, els neologismes són uns altres dels que podem etiquetar com a neologismes des del punt de vista del que els pronuncia, dels que els utilitza, etc. I també els neologismes especialitzats nous per un públic general no són els mateixos que pels mateixos especialistes, que cap de les paraules que segurament surten en els llibres de text serien nous perquè tot és terminologia molt bàsica. Des del punt de vista lexicogràfic, podem dir que tenir els llistats aquests de les unitats terminològiques fonamentals i bàsiques que es transmeten en tot l'ensenyament obligatori ens fa repensar o ens fa veure que potser ens podem considerar de canviar algunes qüestions de tipus lexicogràfic, és a dir, en el sentit de que les entrades han de continuar sent mots monolèxics o la qüestió també digital poden també incloure unitats polilèxiques. Les abreviacions poden entrar al diccionari o no? La revisió dels exemples. Tenir tota aquesta terminologia també ens fa veure com és d'útil per revisar els exemples que col·loquem, perquè moltes vegades col·loquem una sèrie i en posem dos exemples, però ens deixem les tres paraules d'aquella mateixa sèrie que són les que més s'utilitzen en els llibres de text. La sistematicitat a l'hora d'incloure supercepcions, si és que seguim amb les supercepcions, o el control, com deia, de les sèries en les supercepcions. Pel que fa a les qüestions de tipus més didàctic, jo crec que és útil el treball que acabarà sortint d'aquest projecte, perquè d'un costat el que generarà és una llista de termes que són imprescindibles, en el fons, o no. És a dir, tindrem la llista en brut per poder reflexionar què és el que d'una manera o una altra, d'una manera directa o d'una manera indirecta, implícita, estem transmetent. I si estem transmetent una terminologia que és molt complexa o que hi ha molta desigualtat entre llibres de text, entre nivells, etc. Si podem veure que estem, a vegades, doncs, avançant coses que després treballarem o si realment quina és aquesta progressió terminològica de l'evolució del coneixement a través de les paraules. També ens permetrà veure que és necessari disposar de diccionaris especialitzats destinats a l'aprenentatge, almenys en tres nivells. El nivell més elemental, que podria anar de primer a tercer de primària, un nivell més bàsic de quart a sisè de primària i l'essencial de primer a quart de l'ESO. Com a mínim, hauríem de tenir tres diccionaris de ciència en aquests tres nivells progressius. Basats en què? D'on te traurem la terminologia per alimentar-la? Doncs una bona font podrien ser aquests llistats.
I també podríem tenir l'alimentació de la terminologia bàsica, perquè a vegades això és un criteri ben objectiu i a vegades per alimentar els diccionaris generals necessitem criteris objectius. Quanta terminologia posem? Quina terminologia posem en els diccionaris generals? Doncs això és un criteri ben objectiu de quina és allò que es transmet de manera més fonamental. Això és un exemple de les pocs diccionaris que tenim en llengua catalana. No sé si ben bé està destinat als nens i als adolescents, però sí als docents, que és el glossari que inclou la gramàtica bàsica d'ús, que es va fer en aquesta casa dirigit per la doctora Cuenca, i que el que fa és explicar els termes bàsics més essencials, més elementals, de llengua. I això és important, perquè quan llegeixes la gramàtica i no coneixes ben bé el significat d'una paraula, tens aquest glossari de guia. I fins aquí. Espero que trobeu interessant aquest treball que estem començant a fer. L'hem començat a fer en Ciències Naturals. La nostra idea és que l'any que ve el continuem en l'àrea de la llengua, de les llengües, de la llengua catalana, de la llengua castellana. I si tot funciona, doncs el següent any aniríem per les matemàtiques. Merci. Moltíssimes gràcies, Rosa, per aquesta intervenció interessantíssima, un projecte en progrés, en aquest work in progress que veiem a la pantalla, i esperem que això que progressi molt, perquè els resultats prometen. Anem ara per la segona ponent d'aquesta taula rodona, que és la Núria Planes, benvinguda, Núria, catedràtica d'Educació Matemàtica a la Universitat Autònoma de Barcelona, investigadora honorària d'Educació a la Universitat d'Oxford i investigadora distingida a la Universitat de Ciutat del Cap, distinció i crea Acadèmia de la Generalitat de Catalunya. I la Núria ha fet recerca en l'àmbit de l'ensenyament i l'aprenentatge de les matemàtiques en entorns de complexitat lingüística i de pobresa. Endavant, com vulguis. Està obert, oi, això? Sí. Sí? Bueno, moltes gràcies per la invitació. He gaudit molt, haguessis pogut continuar parlant perquè estava aprenent moltíssim, Rosa. Gràcies. Moltíssimes gràcies. És un entorn que entenc que vosaltres esteu molt més vinculats en el món de la llengua i de l'estudi de la llengua, i jo sóc una mica forània, no? Perquè el meu àmbit és l'àmbit de l'educació matemàtica. I sí que vinc per la casa, però per anar a les reunions de la Societat Catalana de Matemàtiques. Jo us explicaré una mica quina és la vinculació que tinc amb la recerca en qüestions lingüístiques dins de l'educació matemàtica i el tipus de projectes que estic liderant aquí i a Oxford. Tenim actualment dos projectes també que estan en marxa, un està en el tercer any i l'altre en el quart any. Un és un projecte del Ministeri del Govern d'Espanya, també en el context d'un grup de recerca de la Generalitat. I l'altre és un projecte amb objectius comuns amb aquest, que està finançat per la Nuffield Foundation d'Anglaterra. No? Llavors, són projectes on el que estem estudiant és de quina manera entendre la pràctica matemàtica escolar com a pràctica discursiva i lingüística ens ajudarà a entendre millor els processos d'ensenyament i els processos d'aprenentatge, i a la llarga ens donarà algunes lliçons sobre com millorar la formació del professorat de les distintes etapes educatives. Bé, una miqueta aquest és el context perquè veieu el dia a dia, no?, de les coses que estem fent en l'equip de treball, en l'equip de recerca. Bueno, clar, què està passant amb el cas de l'educació matemàtica i de l'ensenyament i aprenentatge de la matemàtica? Que costa especialment, no?, copsar fins a quin punt ensenyar i aprendre matemàtiques va més enllà
d'ensenyar i aprendre vocabulari, no? Perquè, o ensenyar i aprendre i practicar un registre que és específic, no? La matemàtica moltes vegades, la matemàtica escolar, però també la matemàtica professional, moltes vegades s'agafa com a exemple del vocabulari tècnic, tecnificat. Potser la Rosa parlaria de vocabulari especialitzat, no? Potser seria una mica aquesta idea. I, bueno, doncs, sí, tenim paraules molt, molt sofisticades, no sé, paral·lelepípede, no? Ara se m'acut, que no me'n recordo què és, un paral·lelepípede, però deu tenir paral·leles, no? Deu tenir plans paral·lels o rectes paral·leles, però, bueno, tant se val el que sigui, no? Després tenim paraules que també són molt sofisticades, però que també formen part del registre quotidià, com volum, no? El volum de la ràdio, però el volum en matemàtiques és una altra cosa, no? I és molt sofisticat el que seria el volum en matemàtiques i seria, a veure si ho dic bé, amb la llengua de la Rosa, seria potser un mot polilèxic, amb una entrada polilèxica, potser... Polisèmica. Polisèmica, val. Clar, què ens està passant? Que tenim paraules, doncs, un registre matemàtic que és molt complex i que es creu amb el registre quotidià, volum, angle, no? L'angle mort d'un cotxe o bueno, però angle matemàtiques és, uf, és la inclinació, és l'amplitud, és el gir, és la regió, encara que en els llibres de primària només parlin de l'angle regió. I ai, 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 quan arribem a secundària i els hi comencem a parlar del gir, no? Però no era una regió, no? No era una amplitud. I després resulta que és inclinació, no? Quan fem trigonometria, bueno, ai, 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 no? Quin embolic. Llavors, és una manera de dir que sí, tenim paraules, unes sonen més rares i les hem de practicar més per no engargussar-nos, les altres doncs ja les tenim en el dia a dia i hem de prendre un altre significat o uns altres significats quan les usem en el context o en situacions de pràctica matemàtica a l'aula de l'escola. Bueno, tenim moltíssim vocabulari i de diferent tipus, no? La qüestió és que aquest vocabulari en el món de l'educació matemàtica, en el món escolar de les matemàtiques, aquest vocabulari generalment s'ha menjat bona part de la pràctica d'ensenyament i aprenentatge. I hem acabat moltes vegades reduint l'ensenyament a ensenyar vocabulari i l'aprenentatge a aprendre vocabulari, amb petites excursions fora de la pràctica d'aquest vocabulari, no? I d'algunes expressions, d'alguns sintagmes, no? Que potser... No? On no només tenim la paraula, sinó que tenim la paraula composta d'alguna determinada manera, no? No és només la identitat, sinó que pot ser la identitat que no és equació, no? Tenim diferents sintagmes i diferents maneres de parlar que són pròpies del registre matemàtic. Llavors, aquestes maneres de parlar les practiquem, les treballem a l'aula de diferents nivells, però no sempre treballem el significat que acompanya aquell vocabulari, no? I això és una cosa que, bueno, en anglès, diem en el projecte, diem que hi ha molt naming, no? Hem fet també uns estudis on hem buscat els patrons en diferents aules de l'entorn d'Oxfordshire i de l'entorn urbà de Barcelona, i el que hem vist és que hi ha patrons de naming a dojo. El naming seria el... Això és un angle, això és una equació, això també és una equació. Això són pràctiques lingüístiques a classe de matemàtiques que serien de naming, no? Llavors hem trobat uns patrons... bueno, em sap greu no haver portat dades, però realment, si hi ha actes o així, ho puc posar per escrit, no? En el resum o... fa pensar molt, no? Però, en canvi, quan busquem pràctiques lingüístiques d'explaining, no? D'explicar el que estem anomenant, doncs no.
Què ens està passant? Sí que hi ha, sí que explica el profe d'aquella aula i el profe d'aquestes aules d'aquí. És un, en total són 54 profes, els sumo els d'allà i els d'aquí. I bueno, aquests són, tots aquests 54 són de, de l'ESO o de la middle school, no, no és primària. Sí que expliquen, sí, expliquen amb exemples gràfics, amb aquell angle d'aquell llibre o aquell angle que s'està movent en el GeoGebra, no, en el programari, o amb aquell angle a la pissarra, o amb el gest, no, amb comunicació... això és un angle, bueno, això és un angle, aquí he fet molts angles, no? Tenim, diversos vídeos on ja la comunicació no és necessària, l'explaining no és lingüístic. Hi ha molt d'explaining, bueno, molt, soc generosa, hi ha bastant explaining, però no és lingüístic. El naming sí que és lingüístic, anem dient les paraules, i no, les paraules aquestes que encapsulen o que volen representar un concepte que si no l'expliquem, la paraula no és el concepte. Angle no és el concepte d'angle. Angle, en català o amb el que vulguem, és una superfície que ens dona entrada, no sé si estic dient un disbarat, però des de la nostra perspectiva, és una superfície que ens dona entrada a poder discutir, comprendre i raonar amb la noció d'angle. D'acord? La pràctica discursiva. Angle és, el de fora, el que volem és que aprenguin matemàtiques. No volem que sàpiguen dir angle. No volem que sàpiguen dir paral·lelepípede. No volem que sàpiguen dir volum. Millor que ho sàpiguen dir. Sí, perquè ho hauran de comunicar, no? Quan estan fent aquest raonament, quan facin el thinking aloud, ho hauran de... Volem que ho sàpiguen dir, però aquest no és l'objectiu, ni molt menys a l'aula de matemàtiques. A l'aula de matemàtiques. Llavors, què ens està passant? Doncs que en els dos projectes el que estem trobant és això, que hi ha molt naming, hi ha molt d'èmfasi en el vocabulari, vocabulari necessari i vocabulari no tan necessari, perquè hi ha algun vocabulari que és com que per jo raonar matemàticament al voltant de la geometria plana o al voltant jo no necessito aquesta exageració de paraules. Potser necessito més verbs, no? Per parlar de les accions que faré i de com connectaré uns significats amb uns altres, i però potser necessitaré més verbs que no noms, no? En determinats moments del raonament matemàtic, per la pròpia característica, per la pròpia manera de fer de les matemàtiques i del raonament matemàtic, no? Llavors, el que ens passa és que ara el que intentem veure és com aquesta manca d'explicació des d'una amb recursos lingüístics, aquesta manera de suplir les explicacions amb d'altres modes de comunicació molt visuals, que estan molt bé, però clar, hauríem de poder connectar, no? Tots els modes de comunicació, hauríem de poder plantejar una manera d'explicar des de l'ensenyament que connecti les diferents maneres de comunicar, les lingüístiques i les no lingüístiques, les verbals i les no verbals, les hauríem de poder mostrar a l'alumne i modelitzar davant de l'alumne perquè ell després ja desenvolupi les seves pròpies maneres de comunicar matemàticament i de participar en les matemàtiques lingüística i no lingüísticament, no? Llavors, clar, és preocupant que en dos contextos culturals, socials, institucionals, si voleu, bueno, tot és Europa, si voleu, però són dos contextos molt diferents, no? Curriculars molt diferents, no? El currículum d'allà i el currículum d'aquí, de matemàtiques, de secundària obligatòria en concret. Són dos contextos molt diferents, però en canvi trobem aquest patró de manca d'explicacions dels subjectes que anomenem a classe i que volem que siguin la base del raonament matemàtic dels alumnes.
Llavors, una de les grans conclusions que hem posat en el primer informe, l'informe intermig tant per la Nuffield Foundation com l'informe intermig pel projecte aquest pel Ministeri, una de les grans conclusions que hem tret és que estem creant aprenents de matemàtiques linguistically disadvantaged, no? Que diem, que estan desavantatjats lingüísticament, però no pas perquè hagin migrat, no? És un altre tipus de linguistically disadvantaged, no és el disadvantage de és que acabo de venir de Bangladesh i no és el desavantatge dels meus alumnes quan jo era professora de secundària al Miquel Terradell, no? Que em venien de Bangladesh o de Pakistan, aquí al costat, no? Tinc molt bons records d'aquest barri. I aquell era un linguistically disadvantage diferent, perquè jo no sabia bangla, jo no sabia talago, jo no sabia urdu, jo no sabia panjabi i ells no sabien català, estaven aprenent català, estaven aprenent castellà, sabien una miqueta d'anglès perquè potser havien fet alguna cosa en anglès a Karachi o així. Aquell era un altre linguistically disadvantage. Però és que resulta que els estem fent tots linguistically disadvantage perquè no els hi estem modelant la manera de parlar matemàticament des de l'ensenyament, perquè els hi estem modelant representacions matemàtiques, els hi estem modelant maneres de connectar conceptes a partir de dibuixos, a partir d'anomenar vocabulari junt. Aquesta equació no és una identitat. Aquesta identitat no és una equació. Algú d'aquí ara... si algú, havent jo dit això, ara sap que és una identitat i ara sap que és una equació, és perquè ho sabia d'abans, perquè jo no ho he explicat. No ho he explicat, d'acord? Ho hauré d'explicar. Aquest explicar, aquesta pràctica lingüística d'explicar, no l'estem trobant en els vídeos que tenim. I en tenim molts. Què estem trobant? Estem trobant el professor que agafa la pissarra digital o que projecta això i diu... X més 5 igual a 2, això és una equació. Llavors diu X més 1 per X menys 1 igual a X al quadrat menys 1, no? Les identitats notables, si algú... I diu, això no és una equació, això és una identitat. I ja està. I passamos a lo siguiente. Llavors, els nanos, a la sessió següent, x igual a 5, això què és, equació o és identitat? No tenen ni idea. I n'hi ha un que diu, hi ha un vídeo que n'hi ha un que diu, no, ni equació ni identitat, això és una solució. Ai, senyor, però clar, ai, senyor, si no ho hem explicat. Llavors, sí que els nanos, en aquests vídeos, parlen i tot sona supersofisticat. Més a Oxfordshire que aquí, eh? Supersofisticat. Però no sabem si saben els conceptes. Perquè el que diu, no, això ni identitat ni equació, x igual a 5 és una solució. No ha entès el que és una equació. Sí? Ara no em vull... M'estic posant molt en mi campo, eh? Però, clar... clar, fa pensar molt i ara potser una mica d'esperança, no? Perquè clar, ara tot és com molt negatiu, no? Estem generant, produint alumnes lingüísticament desavantatjats a les classes de matemàtiques, no? De la nostra mostra, amb els nostres participants. Sí, això és un resultat, no? És una cosa a la que podem concloure, no? Que podem concloure amb el que tenim, amb les dades que tenim, perquè no hi ha explicació, tampoc hi ha argumentació, eh? L'argumentació també és proofs without words, no? Proves sense paraules, no? I tot, amb aules super high technology, no? Que si el GeoGebra, que si l'altre, que si el qual, que si el 3D, que si... Molt bé, molt bé.
però bueno, però hi ha un recurs que és el més barat de tots, no? I de vegades, no? De vegades, oh, és que no tenim recurs... Bueno, hi ha un recurs que és simbòlic, que no l'anem a comprar, no? I que està allà i que el tenim, doncs fem-lo servir. Que és el... Llavors, hi ha com una situació en què no trobem argumentació lingüística, tampoc matemàtica, eh? Argumentació matemàtica, clar, no hi ha explicació, no hi ha argumentació, no hi ha el reasoning lingüístic, que és específic de matemàtiques. Llavors, tampoc l'assessment, eh? Tampoc no els avaluem, eh? d'aquestes pràctiques matemàtiques, tampoc els avaluem de, bueno, de coses més procedimentals. Això no és, tampoc no és cap sorpresa, no és cap novetat. Però llavors, clar, si la pràctica matemàtica és pràctica lingüística i pràctica discursiva i pràctica, eh? És pràctica, doncs hi ha alguna cosa aquí, també hi ha algun gap o alguna cosa. Llavors, el que estem fent és, ja des dels propis projectes, ja tenim com un paquet dels dos projectes, amb què ja hi ha 3 minuts, bueno, faré servir 3. El que tenim és que, bueno, hem demanat també, ara ens l'han donat, eh? Hem demanat també un projecte a la John Fell per treballar a fer desenvolupament professional amb els profes, per treballar l'ús de la llengua en l'ensenyament de les matemàtiques. I tenim alguns assessors, Landowker, bueno, tenim uns assessors que són lingüistes, a l'Autònoma ens assessoren la Melinda i l'Emily, l'Emily Moore i la Melinda Dooley, que també són lingüistes, bueno, ara hi havia aquí també una companya de l'Autònoma, la Lucy, que és d'aquest equip també, i bueno, ens van dient algunes coses perquè no diem massa disbarats, perquè nosaltres no tenim un coneixement, bueno, ja ho heu notat, no? No tenim un coneixement de la ciència de la llengua, de les llengües, no sabem lingüística, no sabem sociolingüística, no sabem... Sí que sabem que hi ha més que el vocabulari i que el vocabulari, això no treu el poder que té el vocabulari, però no ens podem quedar aquí, no ens podem quedar amb propostes CLIL on enganxem les targetes a la paret amb les paraules dels conceptes i que llavors aquells objectes d'ensenyament ja passen a ser objectes d'aprenentatge pel simple fet d'haver estat anomenats o d'haver estat dits. Llavors, és una mica la idea aquesta de que el vocabulari ben entès, el treball del vocabulari ben entès a l'aula de matemàtiques ha d'anar acompanyat d'altres pràctiques lingüístiques que no només siguin anomenar, que siguin explicar i que siguin argumentar fonamentalment, perquè són les dues pràctiques discursives que caracteritzen la participació en matemàtiques i cada ciència o cada àrea escolar, no? cada matèria té les seves singularitats, les seves particularitats i l'hem d'ensenyar i aprendre respecte de... Ja està, eh? Ja no miro perquè em dirà el que no vull sentir. Bueno, potser m'he allargat massa, eh? Però m'ha agradat molt poder-vos explicar això una mica i jo penso que un cop detectem segons quines coses, doncs les podem una mica treballar, no? I aquest és el gran missatge, que no es tracta de continuar descrivint que no hi ha això. Ara hem de ser una mica més prescriptius i una mica més d'implementar-ho en situacions de formació del professorat. I ja està, ja està. Moltíssimes gràcies, Núria, per aquesta intervenció. Jo crec que has dit algunes
coses que ens han frapat molt, algunes idees que has llançat, en fi, ens han tocat molt, jo crec, a tots. Anem avançant. Per la tercera participant de la taula redona, Alicia Almonacid, editora, coordinadora de l'àmbit científic de l'editorial Barca Nova, que, com veieu en el cartell, també participa en la jornada. Estudia enginyeria de telecomunicacions i filologia hispànica, i l'Alicia ha treballat per a diverses editorials com a redactora, editora i traductora de llibres de text i de divulgació científica. Alicia, tot teu. Bé, doncs des de l'editorial Barca Nova, moltes gràcies per convidar-nos en aquesta xerrada, que ens sembla molt interessant i més en aquest moment amb els currículums acabats de sortir del forn, que ens han donat molta feina i molt mal de cap. Volia dir a la Rosa que si necessites qualsevol llibre, per la part que ens toca, només els heu de demanar. Que estarem encantats perquè, a més, crec que és un de doble sentit. Sí, sí. Vull dir que el que traieu d'aquesta experiència ens servirà molt a l'editorial, perquè realment és molt difícil saber quan i com hem de col·locar els conceptes. No se'm sent? És que parlo molt baixet. Val. Doncs us parlaré una mica des de l'àmbit editorial, que és una mica un racó de l'ensenyament, que potser no forma part del món educatiu, però estem allà i intentem fer tot el que podem per fer llibres o per fer projectes que ajudin els docents. Llavors, les editorials, normalment, bueno, us explico com funcionem i com hem funcionat per treballar el currículum aquest que va sortir aquest any. Que, com deia la Raquel, va sortir tard i malament, perquè el de primària i secundària potser el teníem el mes de juliol, però el de batxillerat va sortir a l'octubre. I clar, les editorials hem de preveure que amb un any d'antelació què es treballarà i com. I amb aquests tempos és realment difícil. Nosaltres no participem en el diàleg previ que es fa a ensenyament per descriure els currículums. Sí que després hi ha uns torns de diàleg i de preguntes en què es pot intervenir o per resoldre dubtes o per resoldre qualsevol pregunta. Però fet i fet, això es produeix després de la publicació dels primers esborranys. Per tant, fet i fet, quan nosaltres tenim la primera notícia de cap a on aniran els trets, és amb els primers esborranys. Els projectes estan treballats i estem ja a mig fer, si no al final del camí. Però bueno, en algun moment arriben, i com que tenim aquesta vocació de servei i, a més, els centres, els mestres i els professors ens ho demanden, doncs intentem treballar els currículums tant com podem i incloure el màxim que ens permet en els nostres projectes i els nostres llibres. Una companya em comentava l'altre dia que el llenguatge dels currículums cada cop s'assembla més al llenguatge jurídic. Unes paraules molt, no sé com n'hi deies tu, però rimbombantes, sorprenents, ambigües, enrevessades i moltes vegades inintel·ligibles. Per tant, la nostra feina és agafar el currículum, llegir-lo amb molta atenció, intentar desxifrar què ens volen dir i moltes vegades interpretar-lo, perquè tampoc tenim ni el temps, ni la formació, ni la informació per saber exactament quan diem això. Dèieu que tots els canvis terminològics es fan per algun motiu. Moltes vegades aquest motiu no el sabem en el moment de fer els llibres. Potser després, quan ja estàs en la pràctica de l'aula, vas veient que si realment tenia un motiu de ser, però en un principi i la primera vegada que te'ls posen davant, moltes vegades no sabem de què va. Llavors, el que fem a l'editorial és això, doncs, llegim, desxifrem, I
llavors cada, els editors especialitzats en cada matèria doncs decideixen quins són els termes que podrem fer servir, quins hem de traspassar en les programacions didàctiques i quins aniran, són termes lèxic especialitzat de cada matèria que anirà en els llibres en concret. En aquesta tria hi ha termes que són d'ús obligat perquè estan relacionats amb els sabers i amb les competències. I n'hi ha altres que per la insistència en què surten els currículums i per les explicacions que es donen per les, els apartats que ocupen en la documentació, ens sembla que cal tenir en compte. I al final, com ha passat, per exemple, en les situacions d'aprenentatge, que al final ens dona la raó. De la terminologia nova, un cop fet aquest estudi, aquesta tria, n'hi ha que realment descriu noves metodologies, noves maneres de fer. Però a mi em fa l'efecte que n'hi ha molta que és bàsicament un canvi de manera de dir i res més. Potser sí que en el cap d'algú hi ha un vessant o un matís que no hi era en la paraula que fèiem servir abans. Però en termes generals, moltes vegades sembla que darrere no hi ha un canvi substancial. Llavors, la majoria d'aquests canvis terminològics, almenys que ara us parlaré més de l'últim currículum, de les coses que ens hem trobat. Bueno, farem un recorregut, hi ha moltes paraules que ja han sortit, però un recorregut per les expressions i els termes nous que ens hem trobat i que més guerra ens han donat aquest currículum i que més literatura i debat han generat a posteriori. Perdoneu. La majoria d'aquests canvis de terminologia fan referència a l'estructura o els elements del currículum o al desenvolupament i van adreçats al professorat. Per tant, l'impacte de la novetat recau majoritàriament sobre els docents i en especial en els d'infantil i els de primària. Llavors, a veure, si fem aquest recorregut, aquest buidatge una mica del currículum, el primer que ens trobem és un terme del que ja hem parlat, que són els vectors, són els principis fonamentals que són transversals i sobre els que s'ha de desenvolupar tot el currículum. Aquests són consciència global, la qualitat de l'educació lingüística, l'enfocament competencial, però d'això no en parlava el currículum anterior? Jo crec que sí. Sí, es deien principis fonamentals o directrius, o potser estaven dispersos. Bé, doncs molt bé, ara els agrupem sota aquest paraigües de vectors. Però és una paraula que així, fora de context, sorprèn o descol·loca una mica. Explicaré que la primera vegada que la vaig sentir va ser un centre que ens va demanar si els nostres projectes parlaven de vectors. En aquell moment nosaltres estàvem fent els llibres de matemàtiques de primària. I vam contestar, no, de vectors no parlem fins a secundària. I, clar, no estàvem parlant del mateix vector. O sigui, seria una mica del lèxic que a vegades, potser per estar en un àmbit concret, doncs li dones una connotació que no hauria de tindre. Després, entrem amb les competències. Aquí hi ha un ball, no hi ha de la paraula, perquè la paraula competències ja sortia fa temps, sobretot al currículum de Catalunya, sinó aquí s'han canviat els adjectius. O sigui, el que abans en deien, el que ara en diem competències clau, abans eren competències bàsiques. Les competències clau són les que donen peu als perfils competencials de sortida, que es descriuen mitjançant els indicadors operatius, que abans es deien objectius d'aprenentatge al final de l'etapa. Donen algun matís? Provoquen algun canvi en el que realment volem dir i el que volem fer? Doncs no sé. Dins d'aquestes competències clau, n'hi ha algunes, són 8, em sembla, no?
4, 8. N'hi ha algunes que anomenem transversals. I no ho són totes transversals. El plurilingüisme no seria una competència transversal o la competència matemàtica. No estem parlant de que l'alfabetització ha de ser a tots els nivells, no només lingüística, sinó també matemàtica. Doncs, però en aquest sentit hem après, per exemple, que aquest ensenyament és propedèutic. A més, també parlem de competències específiques d'àrea o de matèria. El que abans en deien, competències bàsiques d'àrea o matèria. Però li hem canviat el nom, també. I aquí voldria aturar-me una mica per plantejar un dubte personal que fa temps que em dóna voltes i que no sé exactament a què treu cap. Per què anomenem àrea a les assignatures de primària i matèria a les de secundària i batxillerat? Si algú ho sap, quedaré molt tranquil·la. És una cosa històrica, però no sé on rau, on és l'origen. Doncs, les dimensions, que fins l'últim currículum eren la base de tot, diuen que desapareixen, però, per exemple, en el currículum de matemàtiques, el que abans en dèiem dimensions, ara en diem eixos. Llavors, doncs, és així. I arribem als continguts sabers. És diferent el que hi ha dintre del que hi havia els continguts que el que hi ha ara en els sabers? Jo crec que no. Però potser sí que li donen un plus més. Perquè abans, quan definíem els continguts claus o els continguts curriculars, deien que eren objectes d'aprenentatge i sabers. Ara els sabers són també objectes d'aprenentatge o només són sabers? I jo crec que aquestes coses són les que, quan arriben als centres, provoquen a vegades compliquen la vida, sobretot els gestors, que han de fer unes programacions i una gestió que també podríem discutir si és cada professor, cada mestre, el que ha de fer tota aquesta part de gestió administrativa o no caldria, perquè moltes vegades les programacions el que es fa, bueno, li canviem els noms i la programació segueix sent exactament la mateixa. Però bueno, ara li direm perfils de sortida i abans li direm objectius. Bueno. En matemàtiques, a més, els sabers ara els estructurem en sentits. Com diu el currículum, en un sentit matemàtic. Llavors, jo he estat buscant, i aquesta manera de dir l'he trobada en un estudi d'uns professors de la Universitat de Granada, que diu exactament, literalment, entendemos el sentido matemático como el conjunto de capacidades relacionadas con el dominio en contexto de contenidos numéricos, geométricos, métricos y estadísticos, que permiten emplear estos contenidos de una manera funcional. Esta noción engloba cuatro sentidos, correspondientes a cada bloque de contenido, denominados sentido numérico, sentido de la medida, sentido espacial y sentido estocástico. I aquí surt una altra de les paraules. Fins ara havíem parlat de sentit de la probabilitat i estadística i ara n'hi diem estocàstic. Bum, els professors de primària, uah! I això què és? Això és nou. És el mateix de sempre, però ara li hem posat un nom més... que sona com més tècnic. A més, d'aquests sentits amb sentit matemàtic, a matemàtiques i només a matemàtiques, es complementa amb un altre sentit, que és el socioemocional. Em pregunto, per què a matemàtiques hi ha un sentit socioemocional que no hi ha a les altres matèries? Només els estudiants de matemàtiques necessiten aquest reforç o no, o se'ls avalua per aquest reforç o no? Bueno, de les situacions d'aprenentatge ja n'hem parlat, i no us avorriré més, però
ni hem dit project, treballar per projectes, per reptes, per aprenentatges de caràcter competencial i de mil maneres més. Ara anirem a situacions d'aprenentatge i tothom es posa a córrer. Sí que potser se li ha canviat el nom, perquè com deia la Raquel, doncs, quan fixem un nom, llavors allò és llei i per tant volem visibilitzar que ara sí que engloba una manera de fer, o sigui, partim de la situació d'aprenentatge i a dins hi ha els sabers i les competències, per tant, és una altra manera de fer, però que sí que és veritat que ja s'havia treballat per projectes, ja hi havia grups que treballaven d'aquesta manera, centres que treballaven d'aquesta manera. I només un apunt pel tema de l'avaluació. Fa anys ja ens vam posar d'acord amb que les notes, les anomenàvem assoliment excel·lent, assoliment notable, satisfactori o no assoliment, perquè era menys lesiu o menys. Però sobte que en el currículum es diu, vale, se segueix anomenant així, però quan hem de fer una comunicació a l'Estat hem de seguir parlant d'excel·lent, suficient, insuficient, notable, etc. Dius, si és lesiu per uns, ho hauria de ser per tots, no? I el que dèieu abans, si va per barris, el fet de que a Espanya hi hagi 10, 15, no sé ara quan són, currículums diferents, també és, no hi ha que quan canvien l'equip de govern ens hem de canviar necessàriament de currículum i hem de posar quatre paraules que són indiferents, sinó que a sobre, dins del mateix territori, també les diferències són substancials. Sembla que en aquest últim currículum anem una mica tots més alhora, s'ha tirat més cap aquí, per sort, però encara ens queda molt per dir, bueno, quines diferències hi pot haver entre un alumne de Castella i Lleó amb un de Lleida. Realment és estrany. I per últim us parlaria del que seria ja el lèxic específic, que seria una mica el que ens ha parlat la Rosa, perquè aquest sí que seria el lèxic que realment arriba als alumnes, a través dels sabers. Llavors, en aquest apartat, en l'apartat de sabers, que el currículum cada vegada és menys concret. I que quan la Rosa ens parlava de trobar vocabulari específic en el currículum, jo crec que cada cop és més difícil, perquè cada cop els sabers són més genèrics, que té moltes coses bones, com parlava abans, no me'n recordo qui, però que dona una visió de quan parlem de sistema, em sembla que ha sigut tu, quan parlem de sistema podem parlar de qualsevol sistema, l'important és que sabem què és un sistema, però per altra banda, els professors i mestres es troben una mica a vegades perduts. Vale, però què és el que haig d'ensenyar? I aquí hi ha un camí, jo crec, molt llarg per recórrer. Si això li sumem que els currículums, l'apartat dels sabers, els fan especialistes en cada matèria, que són persones diferents, moltes vegades per dir la mateixa cosa fem servir paraules diferents. I això sí que genera en l'alumne uns dilemes terribles. Això passa molt, per exemple, amb les llengües. El currículum de llengua catalana, de castellana i diria que el d'estrangera també són idèntics, els sabers són exactament els mateixos. Amb una idea, jo crec que s'ha fet amb una idea que està molt bé, de dir, hi ha coses que són igual per totes les llengües, que és la gramàtica, ho ensenyem una vegada i després practiquem en cadascuna de les llengües. Això ara mateix és viable potser a primària, que el mestre és un, a secundària no posis d'acord dos professors de català i castellà
perquè segur que cadascú té la seva manera d'explicar les coses. Llavors és quan un alumne diu, ah, no, no, això no ho hem fet, això no entra, això ho heu estudiat castellà, ah, però no, però estic fent català, per tant, jo d'això no en sé res. I en els currículums, doncs, això reflecteix en que anomenem de maneres diferents coses iguals o similars. Per exemple, en el currículum de llengües es parla de textos en suport escrit, gràfic o icònic i digital, o formats continus, discontinus, multimodals, o continus, discontinus, mixtos, múltiples o hipertextuals, textos orals, signats, escrits, multimodals, i dius, i qual és qual? Ja m'he perdut. Després, el currículum parla, per exemple, d'alfabetització informacional o alfabetització en informació i dades, alfabetització matemàtica, alfabetització cívica, consciència ecosocial, pensament computacional. Som aquelles paraules que no estan al diccionari i que ens les anem fent nostres o no. Projectes o pensaments de disseny, mesures i suports d'atenció educativa aplicades universals, addicionals i intensives, conceptes i expressions noves o reciclades, que jo crec que demanen un consens ampli i una anàlisi profunda per determinar exactament com volem dir cada cosa, si és que cal anomenar-la d'una manera determinada. I potser vistes així, a vol d'ocell, són només quatre paraules i potser la seva inclusió en el currículum està plenament justificada. Seria d'agrair, però, és d'agrair que en parlem aquí, però se n'hauria de parlar més sovint i no només quan surten els currículums. Així, a la pregunta inicial de la taula, que era quina i quanta terminologia s'hauria d'usar en els diferents nivells educatius, no tenim una resposta clara, però treballem per competències i pensem que el més important és despertar l'interès i l'esperit crític dels alumnes. Per tant, com anomenem les coses potser no és tan important mentre sabem de què estem parlant. I això és tot. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Alícia, per la teva aportació. Molt interessant, també. Us heu senyit molt bé els temps. Us he de felicitar per això, també. Moltes gràcies a les tres. Bé, m'ha agradat molt perquè les tres aportacions han respost les preguntes inicials que us havíem formulat des d'angles diferents, de manera gairebé no casual, no? però s'han complementat molt bé i, per tant, tenim un panorama prou interessant, la veritat. No sé si aquí a la sala tenim alguna pregunta. En línia veig que no en tenim cap, pel xat. Si algú es vol animar en línia i ens es vol fer arribar, doncs es llegirem gustosament, també. No sé si a la sala en tenim alguna de pregunta. Sí. Mentre s'animen. Jo volia comentar una cosa que m'ha agradat molt de la Núria, que és quan deia això dels patrons que són patrons de denominar, però que no són patrons d'explicar. I des del punt de vista, hi ha una cosa que per això que volia matitzar en aquest sentit, almenys dintre el nostre grup de recerca en terminologia, que és que això em sona que, quan has dit, no es tracta només d'aprendre vocabulari, és que denominar el naming no és aprendre vocabulari. Perquè el vocabulari, les paraules, estan formades d'un significant, però d'un significat. I justament el que tu estàs demanant, i em sembla superinteressant, és que no, és que s'expliqui el significat, no? I que no es quedi només amb el denominar i amb el naming. Per tant, en aquest sentit, des de la llengua, des de la terminologia, també aniríem així, també diríem és que això no és aprendre vocabulari perquè les paraules no són això. I lligat amb això, si em deixeu només un minut, un altre projecte que teníem, o que tenim encara, que era el de construir vocabularis especialitzats de ciència amb nens molt petits, i la manera com vam pensar de fer-ho és fer-los explicant ells què saben de les paraules.
relacionades amb la ciència, amb la medicina, quan fèiem el diccionari de medicina, etc. I era molt curiós perquè, bueno, doncs, a partir del que molts nens ens diuen del que saben de quadrat o del que saben de lluna o el que saben de cràter, després nosaltres podem fragmentar el que saben realment i el que saben mal entès, el que és tòxic, el que... i a partir d'aquí construir una definició. Ara no és el moment d'explicar aquest projecte, però a mi em va fer gràcia perquè, perquè et lliga amb el que tu dius i m'ha agradat molt, que és que la mateixa metodologia hem fet servir ara per fer el vocabulari del Covid per a nens i per a adolescents. I després d'estar 2 anys o 3 en plena pandèmia, en què la causa de tot ha sigut un virus, doncs els nens i els adolescents saben moltes paraules, naming només, saben les etiquetes, els significants d'aquestes paraules, els podries fer escriure. I ells saben dir coses experimentals, però no saben el que és un virus. No saben el que és un virus. I jo penso, 3 anys amb un virus i no saben el que és un virus, és que hem perdut l'oportunitat d'explicar-los que un virus no és una bactèria, que un virus no es mou, no entra per aquí, no puja per baix perquè no té vida pròpia, doncs no. Llavors, clar, és que, i això és explicar, nosaltres anàvem en aquest sentit en explicar vocabulari, que les paraules tenen això, no només són etiquetes, sinó justament que això ho deien, en el nostre cas, en terminologia, ho deien en els anys 50, els que es dedicaven a la terminologia. Però nosaltres no, nosaltres diem que són paraules, les paraules són també significat i cal explicar. I m'ha agradat molt això que has comentat tu d'aquest projecte que teniu dels resultats aquests. No sé si... Sí? No, va. Gràcies, Rosa. Sí, jo, clar, aquesta idea de que és significant i és significat, clar, el que ens trobem és que moltes vegades el llibre de text, el professor, qui sigui que fa la pràctica d'ensenyar, els materials, el que ens trobem és que el significat es dona suposadament només a través d'una definició, i definir no és explicar només. O sigui, el que ens trobem és que hi ha una pràctica de definir en els materials que es dona als nanos, en el que diu el professor, aquesta equació serà quadràtica perquè l'exponent no sé què donarà la definició d'equació quadràtica. Farà una definició però no explicarà el que és. Llavors, el que ens clar, matemàtiques, la definició matemàtica no explica l'objecte, només dona, enumera les qualitats. Clar, enumerar les qualitats no és explicar, connectar-ho amb la resta. Llavors, bueno, ara ja em torno a enrotllar, però, clar, anomenen els materials, el professor, sí, qui sigui la gent. La gent de l'ensenyament, però el significat és com si estigués ja donat a través d'una definició, a través de l'enumeració de les qualitats, no, les propietats, això serà tal cosa. Això no? És la definició matemàtica, no? Llavors, clar, és que amb la definició no donem el significat. Clar, depèn de les definicions, no? També. La matemàtica. Clar, però per als nens potser cal donar un altre tipus de definició. Perquè però llavors s'ha d'explicar. Clar, sí, són clar. Definicions explicatives, clar. Són definicions més enciclopèdiques, clar. Etc. Clar. El problema és que la definició matemàtica que es reprodueix en els materials d'ensenyament, en els llocs on ho estem estudiant, és definició matemàtica. Sí, sí. Baixar del nivell de... Jo crec que en aquest sentit... Potser ens hem passat de frenada. Ah. Hem passat d'uns materials que eren definicions, que després li deies als nois, doncs explica'm això, i et copiaven la definició, ara tot és experimentació, però no expliquem res. I aquí és el mestre
el professor realment el que li ha de donar sentit a la paraula i fer-los entendre als alumnes i que després ells, amb les seves pròpies paraules, sàpiguen explicar exactament de què estem parlant. Però donar una definició, jo crec que en la majoria dels materials n'hi ha que encara sí, però de dir que una arrel quadrada és un dibujito i a dintre hi ha l'exponente, ja no se sol fer o intentem evitar-ho. Però sí que potser falta això, que expliquem. Ara només experimentem, només practiquem, però després no sabem explicar el concepte o el significat. Que s'ha de saber molt d'una matèria molt per explicar-la. I per explicar-la a segons quins nivells. Jo sempre he dit que és molt més fàcil donar o treballar amb un llibre universitari que no pas amb un llibre d'infantil o de primària. Perquè amb tres paraules has d'explicar un munt de coses. Hi ha una pregunta? Mercè, sisplau. Tens el micro per aquí? No, simplement volia lligar aquest comentari que heu fet vosaltres sobre la diferència entre una definició i una explicació amb la proposta que feia la Rosa en el seu projecte de distingir el que era el que sortiria en un diccionari general, que falta molta, com hem vist, molta informació, però que té la limitació, que aquí sí que també la idea de definició és la mateixa, el mínim necessari, i a vegades el mínim necessari no s'entén. O et remet amb un altre terme que tampoc saps el que vol dir. I has d'anar fent una mica. I en canvi, la idea que ella donava de, a part de completar els diccionaris generals, que són els de referència, que per tant com a mínim has de trobar una mínima informació, una pista, tenir diccionaris escolars ben pensats per ciència, adreçats a àmbits, sobretot a etapes concretes, aquí sí que pots jugar amb aquesta idea de la definició enciclopèdica, on expliquis, on els exemples siguin raonats, on puguis narrar fins i tot una experimentació. En aquest cas, doncs, és el que suposo que comentàveu. Bueno, m'ha semblat molt interessant tot el que plantejàveu. La veritat és que, bé, en el cas del projecte que encapçala la Rosa, jo crec que serà una bona feina per als diccionaris. És a dir, també heu de tenir en compte que els diccionaris s'actualitzen com es pot. És a dir, que el diccionari, per exemple, de referència al DIEC s'actualitza ara cada mig any. Per tant, contínuament estem afegint. I sí que és veritat que en els últims anys la gran novetat és que entrem moltes més molts més exemples. Això sí, que abans se'n posaven alguns i ara intentem que cada vegada que es toca el diccionari, sobretot exemples i fixant-nos en algunes coses. Però és veritat que la visió des del diccionari general cap al món de l'escola és molt limitada. No s'ha tingut en compte. Per tant, una mica és la idea també dels diccionaris que han de venir de futur o el proper diccionari quan es faci el diccionari de nova planta, perquè, per exemple, han sortit tots aquests temes de paraules reduïdes, a la taula d'abans també han sortit, no? Doncs clar, la tradició és que el diccionari aquest en tenim molt pocs. Pràcticament no en teníem ni una, no tenim bici, no tenim cap cosa de boli, no tenim aquestes coses, però ara hem entrat trans. Hem entrat trans i cis, i per tant, si hi ha trans, perquè no hi ha bici, no? Doncs bé, aquests són elements que a vegades no s'han tingut en compte en els diccionaris, perquè són les limitacions de cada diccionari, però en el diccionari de futur el tema aquest de mirar l'escola jo crec que ha de ser fonamental, perquè en les subentrades també passa el mateix. Només es posaven subentrades mínimes quan hi ha un canvi molt específic de significat, és a dir, eren una selecció, molt selecció, i en canvi els diccionaris avui en dia, si no es fan en paper, no han de tenir aquesta dificultat i, per tant, com deia la Rosa, doncs, entrades, que puguis cercar directament sintagmes, que els puguis trobar lligats a qualsevol paraula, a la primera o a la segona, és a dir, coses d'aquestes. Entrar per freqüència d'ús, i una freqüència d'ús important, òbviament, és l'escola, no només els experts, perquè el tema dels experts és un altre, no? És a dir, abans la selecció de termes en el diccionari podia tenir diversos criteris, però un criteri, per exemple, era si es ven i es compra, doncs entrem aquest nom de planta. Doncs ara els botànics diu, ara és impossible. Si entrem tot el que es ven,
al diccionari només hi haurà plantes, perquè n'hi ha massa, no? Doncs, per tant, hem d'anar trobant criteris d'actualització i és veritat que l'escola havia estat molt poc enfocada des dels diccionaris generals. Per això no treu que s'hagin de fer molts materials com els que feu vosaltres i molts projectes. Gràcies. Tenim una altra pregunta. Neus? Sí. Sí. Moltes gràcies. La veritat és que ho he passat molt bé per totes tres i ho trobo apassionat i us faig la ona. Perquè em sumaria a cada un dels tres projectes, honestament, només encara que sigui només mirant. I tinc una pregunta i dues vivències. La pregunta la deixo pel final perquè tampoc tinc la resposta i no sé ben bé com formular-la, potser. I les vivències són molt senzilles. Jo recordo que vaig tenir la mala sort de que em toqués en un d'aquests primers exàmens, soc de l'època del batxillerat elemental, els exàmens finals o el que es feia de... em va tocar la calcopirita. Jo, catxis, la calcopirita. És igual, vaig ser un excel·lent, molt contenta, però calcopirita, el primer que em vaig empullar a tornar a casa, eh? Em va tocar el batxillerat superior. És a dir, ja l'acabar, calcopirita. Dic, oh, aquí és que ja... I sí, sí, ho vaig brodar. Em va tocar la calcopirita a la universitat, quan vaig estar fent geomorfologia als Països Catalans. Calcopirita. Encara és hora que em serveixi per re la calcopirita de portes enfora de la universitat. M'ha tret de bastants problemes, però no serveix absolutament per res. És a dir, malgrat hi havia certa univocitat a l'hora d'escollir certes paraules que consideraven imprescindibles en una disciplina, a nivell operatiu, a mi no em servia per absolutament res. Siguem profe, a mi em van donar un criteri per escollir diccionari. Jo, profe, a veure, de novella, eh? I em donen un criteri. Tu mira la paraula amor i mira la paraula metre. I jo recordo la paraula metre els primers anys, la barra d'Iridi Petrina que hi havia en el Museu de Peses i Mesures de París, perfecte. Sí, sí, però 5 anys després havia canviat govern, val? Llavors ja era la 10.000.000 part del quadrant del meridià de Terre. Me l'han canviada. Sí, sí, però és que ja després, que si era un percentatge, que jo no et puc dir quin, de la velocitat de la llum entre no sé què... Deixem-ho córrer. Ara, és que seria incapaç de saber el que és un metre, ja és igual. Ara, són dos passes meves. Val? El metro són dos passes meves. Arriba un moment en què el material que m'hauria de servir per la vida real, fins i tot per seguir estudiant, només vàlid. I només vàlid per contextos i per necessitats diferents. I ara ve la pregunta, no? Perquè un dels grans problemes... La meva germana treballava fins ara en un editorial, eh? Perfecte, tot el que has anat dient és que ho he viscut als sopars de Nadal. O sigui que fantàstic. D'altra banda, la pregunta és molt bé. Llavors, és millor la universitat? És a dir, tendim a el que seria científicament correcte, que és aconseguir un consens a l'hora de... Tot i que sabem que els consensos evolucionaran, ja no et dic la definició d'amor, perquè era d'abans i després de Franco, o sigui que imagina't. Però... O realment hem de tirar per dir, no veure, els contextos de cada autonomia, 19, posa-li, han de ser diversos d'acord amb unes realitats socioeconòmiques o... Perquè a l'hora de la veritat, el problema no és tant quina paraula fem servir o no. Jo torno al per què. Quan va sortir el Real Decret d'Infantil, aquí se'ls van caure els bolis, perquè Infantil, me refereixo al primer cicle que va sortir a Madrid, com a Real Decreto, ja s'aplica a tot Espanya, però era una de les competències específiques de l'autonomia. Per tant, el primer que va passar és que van perdre la competència. La competència no educativa, eh? La competència política. Llavors, què es fa? Es crea un segon... Però, clar, has d'imitar les mateixes paraules perquè és d'obligat compliment si vols que et reconeguin a Europa una sèrie de certificacions i graus. Per tant, si tu has de respectar un decret que ha usurpat competències però que en aquell moment està marcant territori, i parlo d'una de les funcions de la terminologia, que és marcar territori, has de, d'alguna manera, retroactivar la teva realitat metodològica i tornar a una definició de currículum que no inclou la paraula objectiu. Els objectius no estan definits en currículum. És a dir, aquí hi ha raons que són molt contextuals, de nivells molt foranes al lèxic.
són sociològiques, són polítiques, són històriques, clar. Clar. Al final es canvien els currículums per raons polítiques. No solament currículums, bueno, perquè també comporta un canvi metodològic, és a dir, per què és polític? Pues perquè aquí la metodologia era diferent i perquè l'Institut Escola va tenir un impacte, que a Madrid ho va tenir l'Institut Libre d'Ensenyança, però que a l'hora de la veritat potser no ho ha tingut en altres nivells. La meva pregunta, realment guanyem molt si tots es subjuguen a una sola fórmula lexical a l'hora de definir els criteris pedagògics, les metodologies pedagògiques? Que hi veig les avantatges, a veure, que no, perquè precisament tu ho has dit, identificar un terme no és definir-lo ni explicar-lo. Ni... I guanyem molt i perdem molt, perquè aquesta és una de les grans controvèrsies que hi ha actualment. El món, no aquí. La UNESCO està buscant definir els objectius mínims d'aprenentatge. En anglès ja està tot definit, com i què. I ja estan fent la seva col·lecció. Què són els objectius mínims d'ensenyament necessaris per la humanitat ara que ens estem hibridant amb totes les noves tecnologies? I el primer que et diuen és, depèn qui ho defineixi, perquè la UNESCO ho dominen ara els xinos. És a dir, a veure si realment unificar és guanyar o és perdre en diversitat. Malgrat viure en diversitat és cansat, fatigant, en aquest sentit, i perillós. Però la unificació de tot això no serà pitjor? Perquè anem a currículum mundial únic i no serà més lluny de 20 anys. Perquè ja s'estan definint, però està Microsoft allà, eh? Que forma part del que ho reconeix. I la OCDE amb els servidors del Canadà, també. És a dir, realment el que demanem i el que aconseguirem és el que realment desitgem? No ho sé, no tinc ni idea, eh? Però... Quina aportació més frapant. Sí, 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 sí. No, vull dir, potser sí que anem a un currículum unificat, científic, definit per Microsoft. No ho sé, no ho sé. Vull dir, sí. Exagero, evidentment. Esperem que no, però sí. Tot pot ser. Potser, aquestes paraules han sonat potser una mica apocalíptiques. Perdó, no, i ara no, al contrari. No, és cap retreta. Sí, tant. Neus, oi? M'agrada molt, que estiguin totes, però... Ups. És mi destino. Clar, tu has dit una cosa que és clau, que tot aquest tema, tots aquests temes són polítics. O sigui, però és que també és polític que en el glossari no hi surti animal humà, que només hi surti el domèstic, el de granja, però l'humà no, nosaltres no som animals. És a dir, o sigui, hi ha unes decisions que són polítiques. És polític, aquest món, és sempre polític, no ens en podem escapar. Llavors, tot el que estem parlant nosaltres, el transversal que deia ella, un dels transversals, no sé si és eix, dimensió, no sé, és polític. Amb el glossari que hi posarem, que no hi posarem, com hem triat els profes, com hem triat les escoles... no ho sé, no em surt ara cap altre exemple, però és tot polític. Llavors, prendrem decisions amb una mirada pedagògica, didàctica, lingüística... Però les decisions, les eleccions que fem, les tries que fem, seran polítiques, amb implicacions polítiques, amb base política, perquè som éssers polítics. I jo, per exemple, no, he pensat, mira, ja, per mi és el mateix, és la naturalesa política de per què no hi ha animal humà, la naturalesa política de si volem 19 versions o en volem una, és el mateix concepte. Llavors això, avui no anava de política, en aquest sentit potser, però tot el que estem parlant, tota la recerca que fem, perquè triem mirar això i no mirar això altre, perquè és, jo penso que no ens en podem escapar
i que no es tracta de que ens n'escapem, es tracta de que siguem conscients que triem una determinada manera d'escriure o de posar les coses, no? Lo socioemocional, no? Bueno, per què? Perquè hem volgut posar èmfasi a la Comissió de Madrid, perquè només ha volgut tenir en compte la recerca sobre ansietat matemàtica per fonamentar aquesta competència, la socioemocional, està basada en els anys, dècades de recerca sobre els nivells d'ansietat matemàtica que desenvolupen, no la fòbia, l'ansietat matemàtica està estudiadíssim, però deu estar també estudiat en d'altres àrees de coneixement, no? Digo jo. Però la comissió va triar experts que porten anys documentant l'ansietat en matemàtiques i com això està vinculat, correlacionat amb estudis estadístics, correlacionat amb el fracàs temprà, early, no? Amb el fracàs primerenc d'escolar, no? No de matemàtiques, sinó escolar en general, no? L'abandonament. També és polític, això. És a dir, per què socioemocional? Perquè va haver-hi una decisió política de quins són els experts que ens assessoren en el currículum. Experts amb recerca sobre... Tot això són decisions polítiques. Si haguéssim posat, haguéssim gestat una altra comissió, llavors, això vol dir que ens hem de moure en el món, en el terreny, en el territori de la pedagogia, de la didàctica, de la lingüística, del món editorial, sabem que les decisions que el que tenim davant no, és el resultat d'un cúmul de decisions d'altres i de vegades de nosaltres mateixos, perquè decidim amplificar unes coses i no amplificar unes altres, no? Quan venim aquí i ens donen un micròfon. Sí, sí, no, jo també, eh? Sí, sí. Educar és polític, sí. El relleu generacional i moltes coses. Però la pregunta era, realment volem unificació o això marxem de la unificació, no? És a dir, apostem, atès que educar és polític i la cultura és política, no? Res pública ho era tot en aquest sentit. Són elements polítics, però també nosaltres volem anar cap a una unificació mundial, si vols, és igual, en conceptes de coneixement i interpretació del món, o això és un risc? És una pregunta que tampoc no... És que no sé si dependrà de la nostra voluntat, no? O sigui, jo crec que és un camí encetat, no, ja? Sí, però són d'anada i tornada aquestes coses, en el sentit que el llatí també va unificar la llengua i mira què ha passat tot. Ah, sí. Tot és qüestió d'esperar 5.000 anys més, no? És una qüestió de temps, no massa més. Perquè passat de volta tornes a la mateixa ronda, no? Però és allò, és desitjable, realment ho tenim com a ideari, com a utopia necessària, com a línia de... Jo no ho tinc clar. No, jo tampoc, eh? No, però veus, el que ara deies de la socioemocional mostra que al final tot té una raó de ser, sí. Perquè segurament aquests experts matemàtics s'han basat en fets, en evidències, perquè realment els mestres de primària tenen por a les matemàtiques i segurament aquesta por la transmeten als alumnes. N'hi hauran que la facin seva i n'hi hauran que no. Però sempre diem que qualsevol es veu capaç d'explicar llengua, però no tothom es veu capaç d'explicar matemàtiques perquè ja portes una por adquirida. Doncs potser això a la llarga doncs, també afecta els alumnes, perquè cada alumne agafa del mestre el que pot o el que vol. Doncs si no hi ha cap més pregunta, em sembla. Doncs us agraeixo molt totes les intervencions. Gràcies per venir, per fer-nos parlar tant també i per fer-nos pensar tantíssimes coses. I ara, si de cas, donem pas a l'Ester, que ens farà també una mica la cloenda de la jornada. I... Funciona, sí. Bé, primer dir-vos que tot quedarà recollit en unes memòries
i que també es pujarà la gravació. Crec que és al YouTube de RIEC, tot això us ho informarem. Realment se'm fa molt difícil fer una cloenda i un resum, perquè s'han parlat de moltes coses i sobretot crec que el debat ha estat molt ric i mirarem que aquest debat també quedi recollit a les memòries. Sí que m'agradaria com a terminòloga quedar-me amb la paraula estrès terminològic, perquè realment crec que tots els que ens hi dediquem hem sentit aquest estrès de quantitats de neologismes que ens invadeixen. Sí que també m'ha quedat que les lleis són una font precisament de productores de terminologia. Nou lleis des de 1970 ja vol dir que és moltíssim, més si li afegem al marc europeu. També la importància de la comunitat decent per adaptar-se a tot aquest currículum, a aquest esforç que representa, la necessitat d'identificar aquests termes imprescindibles i la necessitat de tenir uns diccionaris especialitzats en menys en tres nivells, la falta de discurs en la pràctica matemàtica, això m'ha sorprès moltíssim, perquè realment no hi havia pensat mai, suposo que vosaltres us heu passat pel mateix, i sobretot els desavantatges que representa, els desavantatges lingüístics per aquests aprenents. Sobretot per les editorials, la dificultat de representar, d'adaptar-se a aquests nous currículums i com els especialistes anomenen, fan servir paraules diferents per un mateix concepte. Però el que m'agradaria més quedar-me amb aquesta jornada és el que m'ha motivat més i el que m'ha impactat més, és que el mestre, la professora, és qui ha de donar aquest sentit a la paraula, aquesta feina callada dels docents del dia a dia que fa arribar als nostres fills, als nostres adolescents, aquest coneixement, aquesta clau tan bonica que la Rosa ens ha ensenyat, que és la que dona la porta i que realment està en mans d'aquests docents per fer aquesta mediació, aquesta traducció, perquè puguin marxar de l'escola, com ha dit al principi de tot, que l'aprenentatge lingüístic és indispensable per comprendre el món. Moltes gràcies per la vostra assistència i us esperem l'any que ve.